Bona tarda a tothom, benvinguts a l'Institut per aquest primer dia de les jornades del Simposi Pompeu Fabra. Avui és la jornada inaugural i demà passat també tindrem conferències i activitats. Jo comentava fa un parell de dies que l'any Pompeu Fabra ha estat realment ple de jornades, exposicions, conferències, activitats diverses, però tot i així ens quedarà segurament, i si vostès tenen a mà el títol de la conferència que tanca, que clou aquestes jornades, que ens farà el senyor Ginebra, efectivament encara ens quedarà alguna cosa per conèixer Pompeu Fabra. Li hem donat la volta pel dret, pel revés, l'hem estudiat tots els aspectes, bàsicament els lingüístics, però també molts altres, com farem també aquests dies aquí. Però tot i així és tan rica la seva activitat, és tan important el personatge en molts àmbits, no només el de la llengua, la política, l'esport, que segurament encara quedarà alguna cosa per estudiar. Tot i així, efectivament, l'Institut, que va muntar una exposició que encara es pot veure avui dia, ha cregut que havíem de col·laborar, havíem de fer partíceps al públic com vostès d'alguns aspectes que poden ser interessants, que potser no s'han esmentat encara de Pompeu Fabra al seu temps, d'allò que va fer i no només d'allò que va fer amb la llengua, sinó de molts aspectes que, com vostès veuran al programa, diferents membres de l'Institut i d'altres institucions en parlaran. I ens sembla que no només els filòlegs tenen coses a dir sobre Pompeu Fabra, sinó també els historiadors, els biòlegs, per què no, els enginyers, ell era enginyer, i vaja, tota una sèrie de gent que aquests tres dies aportaran el seu coneixement, i esperem que acabem coneixent una mica més el personatge amb totes les seves facetes, i com deia, si queda alguna cosa encara per estudiar, ja tindrem ocasió de parlar-ne en algun altre moment. Em plau estar a la taula amb la consellera de Cultura, que ens acompanya molt sovint, amb la presidenta de la secció filològica, que, malgrat el que he dit abans, la filologia va ser la tasca, l'eina important de Fabra en molts aspectes, i l'altre dia es deia el nom, en un dels actes que vàrem tenir aquí, el nom de Fabra doncs deriva poc o molt de Faber, i com a biòleg jo sé que som homo sapiens, però som homo Faber també, i segurament Fabra va ser un dels més Faber dels homo d'aquest país. Va fer molta, moltíssima feina. Doncs bé, espero que tant l'acte d'avui com els dos dies que vindran es desvelin algunes novetats de moltes coses que sabem d'aquest seny ordenador de la llengua catalana i d'aquest personatge. Segurament que destaca, entre molts altres de la seva època, una època importantíssima pel país, i que, com molts altres personatges del país, va lluitar, va treballar, va patir, entre altres coses, va patir exili, com vostès recorden, i ens ha semblat a l'Institut que era bo poder abocar les forces no només amb l'exposició, sinó també amb aquest simposi. Sense més, donaré la paraula a la presidenta de l'Associació Filològica, que ha tingut la feina més gran en organitzar aquest simposi, la senyora Maria Teresa Cabré. Endavant. Moltes gràcies. Repeteixo com el president la benvinguda en nom, en aquest cas, de la secció filològica. L'Institut no podia faltar en aquesta cita amb Pompeu Fabra, els 150 anys del seu naixement, i la secció filològica també hi havia d'abocar un esforç especial a organitzar algun acte d'homenatge a Pompeu Fabra, per raons molt lògiques. Pompeu Fabra va ser president de la secció filològica des de l'any 17 fins que va morir. És a dir, el president que ha estat president menys anys en tota la història de la secció filològica. I a més, que tota la feina que va fer Pompeu Fabra, en general,
gairebé tota la feina que va fer Pompeu Fabra la va fer en el context de l'Institut d'Estudis Catalans. Dic gairebé perquè és cert que si tota l'obra normativa o la que s'ha considerat normativa i per tant l'obra de referència de Fabra forma part d'aquest espai intern de l'Institut i es projecta cap a l'exterior, Fabra va fer una obra de divulgació d'aquesta tasca normativa des de l'exterior, com van ser les converses filològiques publicades en bona part a la publicitat, on Fabra va mostrar un tipus d'esperit, un tipus d'estil, un tipus de tarannà una mica diferent de la interpretació que han rebut les obres de caràcter més normatiu. És a dir, si bé en les tres obres de referència, sigui l'ortogràfica, representada en diferents obres, no només les normes ortogràfiques, que ja sabem que les normes ortogràfiques van ser fins i tot rectificades per Fabra amb altres obres posteriors, com al cap de 2 anys el mateix diccionari ortogràfic, perquè no li acabaven d'agradar a Fabra, que tenia les idees molt clares d'on volia anar a parar i de quina manera volia que quedés el que s'anomenaria la normativa de la llengua, sinó també l'obra lèxica i l'obra gramatical. I en aquests casos va treballar a l'interior de l'Institut i va publicar sense nom, a nom de l'Institut o en nom de Pompeu Fabra, però reconeixent que aquesta era una obra d'Institut. En el cas de les converses filològiques, Fabra es va esplaiar en el que podia ser tota la seva capacitat didàctica, pedagògica, de difusió, perquè a fi de comptes estava convençut, sempre dic que Fabra era un gran, gran, gran estratega, estava convençut que qualsevol orientació, si no arriba en aquells que ha d'arribar i per tant provoca un efecte, una reacció, estímul-resposta gairebé, no serveix per gaire cosa. I Fabra va voler assegurar-se que la seva obra, a més d'acoblar-se en allò que havia pensat que havia de ser aquesta obra de codificació, una llengua catalana moderna, que servís per totes les funcions, que tenia com a mirall les llengües de cultura del seu entorn, a més de codificar per aquesta finalitat, Fabra es va proposar també de difondre aquestes obres a fi que arribés a tots els racons, a fi que arribés a una gran majoria de parlants, i per això la seva contribució a través de la premsa, com després suposo que ens explicaran, va ser fonamental per donar a conèixer l'obra i la figura de Pompeu Fabra. Aquesta figura, que ara no recordo quin polític de Madrid va venir a Barcelona i passejaven per les Rambles, i tothom anava dient bon dia senyor Fabra, bon dia senyor Fabra, i es va estranyar dient, no sabia que un lingüista podia aconseguir aquesta mena de publicitat, aquest grau de reconeixement públic, perquè a fi de comptes era un lingüista, no era un polític Fabra. Doncs bé, havíem de participar, com deia, i havíem de participar responent a la petició que ens va fer el president de l'Institut, en l'organització d'un simposi que intentés tocar moltes de les facetes de Fabra. I com l'hem organitzat, aquest simposi? Aquest simposi l'hem organitzat de la manera següent. Veureu que demà tot és Fabra lingüista gramàtic. És a dir, és, per dir-ho d'alguna manera, allò que es coneix més de Fabra, la seva obra lingüística. Però hem dedicat el primer dia, avui, a la introducció, i el darrer dia, el de la cloenda, a part de la conferència final, a aspectes o bé de contextualització de Fabra, que és el cas d'avui, com era el temps de Fabra, com era l'IEC de l'època de Fabra, quines eren les característiques històriques que van determinar l'obra de Fabra. Desenganyem-nos, perquè a fi de comptes les obres són fruit de les circumstàncies. I el darrer dia, però Fabra va anar més enllà del que és ser un lingüista o ser un gramàtic i va tocar també moltes altres tecles, perquè tenia una formació diferent de la lingüística i, per tant, el seu caràcter d'enginyer, perquè va tocar també les paraules de caràcter científic i, per tant, va haver de transaccionar amb els experts, perquè es va relacionar i va dialogar amb persones, polítics, bàsicament, editors que formaven part de la seva època. Aleshores, Fabra va ser educador,
Va ser indirectament polític, encara que no va ocupar mai cap càrrec polític. Fabra va ser terminòleg, etc, etc, etc. Doncs bé, hem organitzat així aquesta jornada. Avui el context de Fabra, demà tot el dia Fabra en la seva faceta de lingüista, de gramàtic, de filòleg, en diverses versions, en diverses línies, què pensava de la llengua Pompeu Fabra, la ideologia lingüística que hi havia darrere Fabra. A continuació, la continuació de l'esperit de Fabra en la normativa actual, sí, no, de quina manera, amb quines restriccions. En tercer lloc, la projecció de Fabra en tot el que és l'àrea catalanoparlant, per tant, no només circumscrita en el que podria ser Catalunya estricta, i en darrer lloc, la relació estreta de Fabra i l'Institut d'Estudis Catalans. I dedicarem el tercer dia en aquestes facetes complementàries de Fabra. Per tant, esperem que des de l'Institut hagin pogut preparar un programa que completi, no sabem encara si direm moltes coses diferents de les que ja s'han dit, sempre en surt alguna de nova, en qualsevol intervenció sempre en surt alguna de nova, però esperem sobretot que ajudi a vestir una mena de panoràmica Fabra que sigui un compendi del que és realment la seva gran figura. Moltes gràcies, doncs, com deia, en nom de tota la secció. Moltes gràcies. Té ara la paraula l'honorable consellera de Cultura. Aquí agraeixo doblement que sigui aquí, per un cantó, perquè doncs, ens presideix amb aquest simposi que volem important, i per un altre perquè sé que està mig pioca, com estic jo, i per tant és un esforç que hagis vingut. Endavant, consellera. Gràcies, president. Presidenta de la secció filològica, directora general, comissari de l'any Fabra, tots membres de l'Institut i públic en general que ens acompanyeu. Ha dit honorable i disminuïda, consellera, avui, perquè arribo amb febre, amb clínex, espero fer-ho breu per no posar-vos davant d'una imatge massa desagradable. Però sí que era molt important poder atendre la invitació que se'm va fer de poder inaugurar aquest simposi Pompeu Fabra, fer-ho al lloc on normalment, quan fem els anys literaris, les commemoracions de govern, sempre busquem aquest contrapunt acadèmic, i ho fem a la casa de totes les universitats, a la nostra acadèmia, que és l'Institut d'Estudis Catalans, i si tenia sentit en algun cas poder-ho fer era justament especialment en l'any Fabra. Com diu el president, vinc molt sovint, sempre que em convideu miro de ser-hi i fem moltes activitats plegats i és un goig poder-ho fer, però avui aquesta significació feta, impulsada per la filològica, és com Fabra des de casa seva i amb aquest reconeixement específic que se li fa, amb una mirada que jo crec que també cal posar de relleu i que ara ho ha explicat la doctora Cabré, que és dedicar-se des de la casa de la normativa, doncs, a parlar del Fabra filòleg, del Fabra lingüista, del Fabra geni, articulador, ordenador de la nostra llengua, però també des de l'Institut d'Estudis Catalans anar més enllà, buscar aquesta contextualització, buscar aquest altre aspecte en el qual mirades de fora de l'acadèmia s'acosten a projectar una imatge de Fabra i que amb el títol final de la conferència que farà el comissari, doncs, què més ens faltarà saber d'aquesta figura a la qual hi hem dedicat tot el país? Perquè jo crec que l'èxit de l'any Fabra haurà estat un èxit de país, de veure com tot arreu, a partir d'elements que de vegades, no? L'exposició itinerant que jo he anat inaugurant a diversos llocs, l'exposició de Pompeu Fabra, una llengua completa, no? I per poder donar aquesta mirada de país, però que cada biblioteca, cada espai que l'ha acollit, doncs ha generat un debat, una taula rodona, una conferència, etc., no? I que s'ha donat arreu del país per capilaritat. Però a més amb les publicacions per a tots els públics, amb novel·la gràfica, amb reedició de la petita història de Pompeu Fabra, amb publicacions acadèmiques, com també naturalment s'escau per la importància del personatge, però que hi haurà hagut, ara encara no fem el balanç de l'any Fabra perquè farem la cloenda de l'any Fabra ben aviat,
però vam començar la commemoració en moments molt complicats. Semblava increïble veure l'extraordinària vigència que tenia la situació que li va tocar viure amb ell personalment i la que vivíem nosaltres com a país tants anys després. I no vam poder fer una inauguració com es fan les inauguracions oficials dels anys, que és al Palau de la Generalitat i amb el president de la Generalitat, perquè no teníem president de la Generalitat, el teníem a l'exili en aquell moment. I jo el recordo especialment aquell acte, no només pel Parlament abrandat que va fer, i li agraeixo a la directora general de Política Lingüística en el Teatre Zorrilla a Badalona, sinó perquè a més va ser un acte en què jo vaig estar al costat de la presidenta Forcadell, que va assistir-hi i que va ser especialment emotiu, no? Per aquestes circumstàncies històriques. Vam començar l'any Fabra en ple 155. Per sort el podem acabar amb una situació d'una normalitat que encara no és completa i que nosaltres ens entossudim a remarcar que encara no és completa. Tenim un president de la Generalitat devot de Fabra, que ha participat ell també en aquesta prop de 600 activitats o esdeveniments o trobades divulgatives que s'han fet arreu del nostre país, doncs en moltes hi ha participat el mateix president. I per tant que avui siguem aquí donant el tret de sortida als especialistes, a les persones que actualitzaran el pensament lingüístic, però no només de Fabra, jo crec que és un dels colofons magnífics que podia tenir aquest any. Penseu que jo fins i tot he portat Pompeu Fabra al Parlament de Catalunya, vaig repartir les postals de la Institució de les Lletres Catalanes que vam fer amb una de les frases, per saber que Pompeu Fabra també va ser, com que té tanta, es projecta en tants i tants àmbits fonamentals de la nostra vida, també va ser l'últim custodi del llibre d'actes de la Institució de les Lletres Catalanes, va ser justament Pompeu Fabra. I vam fer-ne aquella postal, que amb l'any Fabra doncs, encara en vam fer més exemplars, de cal no abandonar mai ni la tasca ni l'esperança. I quan vaig ser interpel·lada una de les vegades recentment al Parlament per al grup polític de Ciudadanos, en què em demanaven perquè no havia assistit a un acte, quan jo era en un altre acte a la Biblioteca Nacional del nostre país, jo vaig dir, jo vaig a molts actes, jo a vostès no els hi trobo en aquests actes, però faré com Pompeu Fabra, diríem, vostès no abandonin la tasca, que jo no abandonaré l'esperança de trobar-los en algun d'aquests actes. No sé si són avui aquí, els convindria molt ser-hi, ens convé molt a tots poder reflexionar sobre la figura d'una persona tan important per a la nostra vida des d'una dimensió tan simbòlica i alhora articuladora del que és la nostra nacionalitat com és la llengua. Ho deixo aquí, que els virus i el delirium tremens en el que em trobo amb l'estat febril no afecti més les meves paraules i deixo pas als que de veritat en saben, augurant-vos un gran èxit, donant-vos les gràcies per l'organització i felicitant-nos tots de que aquest pugui ser un dels colofons importants de l'any Fabra, que haurà estat una commemoració de govern, haurà estat una commemoració de tot el país. Moltíssimes gràcies. Jordi Casasses és doctor en Història Contemporània per la Universitat de Barcelona, on actualment és catedràtic d'aquesta especialitat i també és responsable de la Càtedra de Lluís Companys de Drets Humans. És membre de l'Institut, va ser codirector del Diccionari d'Historiografia Catalana i de la col·lecció Biblioteca dels Clàssics del Nacionalisme Català, dirigeix la revista Cercles, revista d'història cultural, i és portaveu del grup d'estudis d'història cultural i dels intel·lectuals, vinculat a la Universitat de Barcelona. És president de l'Ateneu Barcelonès des del 2014, institució sobre la qual ha publicat els llibres L'Ateneu Barcelonès, dels seus orígens als nostres dies, i Ateneu i Barcelona, un segle i mig d'acció cultural. Ha publicat també Entre Sila i Caribdis, el catalanisme i la Catalunya conservadora a la segona meitat del segle XIX, una obra fonamental per entendre el passat del catalanisme abans dels primers èxits electorals, i més recentment ha coordinat l'obra Les identitats de la Catalunya contemporània. Ha rebut el Premi Ramon Trias Fargas per l'obra El temps de la nació, estudi sobre el problema polític de les identitats, i el Premi Carles Rahola d'assaig, recentment, el 2016, per La voluntat i la quimera, el noucentisme català. És president també de l'equip rector de la Universitat Catalana d'Estiu.
Endavant, quan vulguis. Gràcies, president. Molt bona tarda. M'imagino que llegiran, es podrà llegir, no?, els textos aquests. Per tant, el que faré serà un comentari del que ja he escrit. I m'he permès la licència de començar pel final amb una reflexió sobre la significació de Pompeu Fabra a l'exili. No per explicar Pompeu Fabra a l'exili, sinó per constatar una cosa, i és que l'exili català va ser un triple exili, i l'exili de Pompeu Fabra va ser un exili, i després d'una derrota, un exili terrible, va ser un exili català, i aquí sempre recordo la frase de que Companys li diu a Tarradellas el 39, quan febrer, quan atreveixen la frontera, de dir: a partir d'ara, per als afers catalans, només hi haurà catalans per defensar-los. Hi haurà molta gent en causes generals, universals, etc., però per als afers catalans estem sols. Pompeu Fabra, a més, té un altre tipus d'exili, que és l'intel·lectual, i un intel·lectual, després d'un exili i en contacte amb polítics, aquests que es queden a prop de la frontera, és una persona immersa en un grup, jo diria profundament neuròtic en aquest sentit, de reflexió sobre el que ha passat, de crítiques i de retrets, de reflexions que es fan sobre un mateix, etc. No? I això és terrible, no? A part de l'exili, del fet propi, físic, diguéssim, de l'exili. No? I finalment, en un món que s'ensorra, en un món de l'ascens ja ràpid del nazisme, a prop d'una guerra que qüestiona l'intel·lectual, qüestiona el polític, qüestiona a tot individu, no? És evident, no? Però en aquests d'una manera tan especial, no? Aleshores, dintre d'aquest món, i això el propi president Companys és un bon exemple del boicot que va rebre, i molt sovint dels seus propis correligionaris polítics, evidentment el que sorprèn és la representativitat indiscutida, podríem dir, de Pompeu Fabra. Es podria dir al costat, i aquí jo ho poso, no, jo ho justifico breument, de Rovira i Virgili i Pau Casals. Aquesta tríada, podríem dir que hem de reflexionar, i es vol reflexionar un cop més, del per què d'aquesta significació, com és que s'arriba en aquest punt tan dramàtic i tan dur amb aquesta representativitat. I és evident, no?, que hi ha el tema de la llengua. Aquí jo no m'hi posaré, evidentment, perquè no és el meu camp, però he sabut de tothom, no?, la significació de Fabra amb el tema de la llengua. La llengua, juntament amb la història, com els grans elements, diguéssim, identitaris catalans, però jo penso que això no és únic, encara que sigui important, no és el que acaba de donar tota la dimensió del Fabra aquest en l'exili, sinó que té una altra representativitat que està en funció, després en parlaré una mica, del resistencialisme. Hi ha un altre element identitari català que s'ha actualitzat i que s'ha posat molt al dia amb el fet de la resistència davant de la dictadura de Primo de Rivera, que el que ve és a confirmar una llarga trajectòria d'una resistència, així que Catalunya ha anat omplint-se, podríem dir, d'atacs, podríem dir, per part fonamentalment de l'estat central, i quan diem estat diem un bloc que encara funciona, en el qual doncs hi ha interessos econòmics, hi ha els interessos mediàtics, hi ha tot un sector, diguéssim, que gira al voltant del fet del poder. Jo penso que això que són els elements, diguéssim, que també estaran en revisió en l'exili, i tots tenim presents, doncs, tanta bibliografia sobre aquesta reflexió retrospectiva, però que en definitiva era de moment. Jo penso que això és el que, i després ho justificaré, o intentaré justificar-ho, és el que dona una gran significació. Pompeu Fabra, per tant, és
el filòleg, i aquí no hi ha discussió possible, però Pompeu Fabra és l'intel·lectual dins del moviment noucentista i és el resistent i, per tant, és l'activista. Aquests tres elements jo penso que configuren allò que ha estat Catalunya en el temps, en el seu temps, i que donen la centralitat d'un personatge que, per altra banda, va vivint sense buscar aquesta representativitat i sense fardar, podríem dir, d'aquests fets, però que, en canvi, li van portant i el van col·locant a Fabra en aquest lloc. Primera qüestió, destacaré una sèrie de qüestions que em semblen significatives. La primera qüestió, com sabem, Pompeu Fabra neix a la Vila de Gràcia l'any 68 i neix en una família menestral, per tant, justeta. No és una gran família, una família menestral, una família republicana, per tant, podríem dir amb una adscripció progressista, per dir-ho d'una manera o altra, no? Amb paraules més, podríem dir, actuals. Això ja li dona una significació en el context de la restauració, en la seva joventut, en la restauració. I aquesta significació es pot concretar políticament per dir la influència al mirall, la influència del corrent almirallià, per entendre'ns, no? Políticament, per simplificar. I això és una cosa que la definim, que la tenim molt clara tots plegats, però en canvi, en aquest moment, sobretot a partir del 88 en endavant, és una filiació frustrada, és la frustració, és una frustració política, cosa que li dona, en aquest sentit, un menor gruix polític, però en canvi un més gran contingut intel·lectual, cultural. I és evident que això l'acaba portant el grup de l'Avenç i el grup modernista. Un grup modernista que no deixa de ser un grup que es concentra en l'activitat cultural per la frustració política d'un republicanisme que queda, en aquest sentit, estroncat amb un almirall que, entre la seva limitació personal i el seu entestament, podríem dir, en posicionar-se davant de realitats del país, l'han anat aïllant. No? I aquesta gent, aquests intel·lectuals, es troben en aquest sentit una mica desorientats, podríem dir, des de la perspectiva política. Em refereixo a la possibilitat d'una plasmació política. I aquí ja ho sabem, és quan, podríem dir, es significa Fabra des de la campanya de la llengua del 91 i, per tant, queda immers, diguéssim, en les reflexions, podríem dir, del món del modernisme respecte de la llengua, amb una edat, podríem dir, ben jove, és molt jove, és un gran entusiasta en aquest sentit. Per tant, nosaltres sempre diem el Fabra partint del modernisme, el Fabra modernista, que és el que l'integra d'una manera determinada ja dintre del món de la llengua, del qual, repeteixo, i ho aniré repetint tal com tantes vegades com calgui, que no m'hi poso perquè no m'agrada fer el ridícul davant de tanta gent, no? Però el que sí que voldria destacar és el fet de que el 91 és l'any anterior al 92 i el 92 comença l'anarcocomunisme i el 92 comença el gran neguit ciutadà, les bombes, el 93 les del Liceu, el 96, etcètera, ja ho sabem, això no m'hi detenc gaire, no? Però sí que això no devia d'agradar a Pompeu Fabra. Amb això sí que Pompeu Fabra no s'hi sentia identificat, com per altra banda tampoc s'hi identificat tan cruix del propi obrerisme. Ara bé, l'atemptat anarcocomunista, l'acció directa, representava en aquest final de segle europeu
l'intent de donar un sotrac fonamental a la podrida societat burgesa. En aquesta podridum, allò, cosa podrida, de la corrupció política, de males costums, etc. Relaxament moral, crisi parlamentària, o sigui, el vici polític, el lligam entre economia i política. I aquest és un dels elements capitals que mobilitza la intel·lectualitat europea, que reacciona davant del que considera una crisi de civilització. Per tant, aquí trobem dos elements, vitalment un rebuig important pel que significa aquesta brutalitat, però per l'altre atractiu respecte a un tema genèric, que és la reacció de la intel·lectualitat davant d'una civilització, la crisi de l'Occident, etc., això que serà, que es desmorona d'una manera o altra. Per tant, jo penso aquí que tenim Pompeu Fabra com un exemple, que això devia ser un element, diguéssim, de tensió personal, però també del grup, perquè això afecta el món del modernisme d'una manera central, amb aquesta inquietud, amb aquesta doble inquietud. I això és important no només a Catalunya, sinó que és important a Europa, en aquest sentit Catalunya participa, d'uns corrents que no trobem tant a Castella, però sí que els trobem molt a tota l'Europa occidental. I ara bé, aquí hem de pensar que alguns, els Brossa, els Coromines, etc., es van comprometre amb aquest corrent, no? I van quedar encausats, podríem dir, per el procés de Montjuïc, molt, molt concretament. El Coromines condemnat a mort i commutat, per tant, en aquest sentit, un avís per navegants en aquests intel·lectuals que, doncs, evidentment, fan marxa enrere d'una manera molt clara davant d'aquesta situació tan límit, podríem dir. I aquí, per tant, el que voldria indicar és aquesta significació d'aquest tipus d'intel·lectual típic d'Europa a finals del segle XIX, en el que el jove, encara jove, Pompeu Fabra, està, podríem dir, relacionat per un cantó i per l'altre el fet de vitalment, com molts dels altres, i voldria fer un parèntesis, Pompeu Fabra ja ho he dit, econòmicament justet, molts modernistes de Casa Bona, gent de Casa Bona, això també s'ha de dir, però al marge d'aquest fet, aquest sotrac, podríem dir, important. I en relació amb això, hi ha el fet de que, segurament a través de Puig i Cadafalch, Fabra entra en contacte amb el centre escolar catalanista, amb la gent del centre escolar catalanista. Per tant, podríem dir, en aquella visió maniquea que es va instal·lar durant molts anys en la historiografia catalana i en el món de la interpretació cultural, amb l'enemic, a casa de l'enemic. Eren blancs i negres abans, era modernistes contra noucentistes, etc. Tot era això, no? Que era un reduccionisme, com tots vostès saben, diguéssim, que no condueix enlloc, no? Però sí que és interessant veure com les fronteres de les coses no són tan clares. I aquí tenim, jo penso, com, primera de tot, Prat de la Riba descobreix a Fabra, descobreix realment a Fabra. I, per altra banda, Fabra descobreix una línia que encara no ha arribat enlloc, però que representa la de gent del món de la cultura, gent del món intel·lectual, professionals i joves universitaris acabats de sortir de la universitat o que encara són universitaris i que estan parlant de coses que li poden sonar a Fabra i li poden interessar. Dues coses jo diria en termes generals, en termes molt generals. El primer és
el tema de cal que el catalanisme faci política, cal que el catalanisme arribi a les institucions, perquè si no s'arriba a les institucions, el catalanisme acabarà sent inoperant en un món en crisi com és aquest de finals del segle XIX. I segon, el tema de la cultura, el tema de l'acció cultural és capital, és fonamental. I és fonamental perquè s'està produint en aquell moment un fet que afecta tota Europa, que és el que historiogràficament hem denominat el procés de la nacionalització de les masses. I per tant és el fet de fer que els catalans siguin catalans i fer que la gent prengui consciència. El fer ara hem fet la unitat italiana, ara ens cal fer italians, que es deia, etc. No? Aquest tipus d'argumentació. I per tant, en aquest sentit, cultura en aquest sentit és fonamentalment política i això per força havia d'interessar a Fabra. I per tant, Fabra, que repeteixo, ha partit d'allà on ha partit, ja en el 1892, 93, 94, ja comença aquest contacte amb el món, amb un món que és conservador, amb un món que hi ha molta gent conservadora, no tots, però hi ha molta gent conservadora, i per tant, amb una cosa que és essencial, no? Que és que hi ha vegades, i això s'anirà produint en aquest país, un dels miracles de la història recent de Catalunya, que és aquest dir, hi ha un objectiu, hem de col·laborar, i per tant l'adscripció radical, podríem dir, partidista, queda postergada, diguéssim, per l'altre, no? per l'altra finalitat. I aquí tenim que Fabra participarà no com a primer protagonista, però d'aquest primer intent de politització d'aquest catalanisme, que és l'assalt, que jo em vaig dir, l'assalt del catalanisme a les corporacions importants, a l'Ateneu, a l'Acadèmia de Jurisdicció, etc., com un primer assaig del que després ha de ser l'acció política. I aquí també hi està relacionat, i el 97, quan aquesta gent triomfa a l'Ateneu barcelonès, Prat fa aquell cicle sobre la nacionalitat catalana i integra Fabra, integra amb un jove en aquest cicle, una cosa que podríem dir és una aposta molt arriscada, no? Perquè és una persona que evidentment sorgeix d'un altre món, i en el moment en què estan consumant la sal, la institució i la consolidació, apostar per un jove doncs és realment important. Bé, això podríem dir que vindrà, serà, diguéssim, el nex que arribarà a la captació, podríem dir, la captació final de Prat de la Riba, que Prat fa de Fabra, i que està molt en relació, penso, amb el paper que també tindrà Fabra en els congressos, sobretot el congrés internacional de la llengua, per un cantó, i el Congrés Universitari Català. I aquí faré una segona reflexió. Aquests congressos, que són importants, i evidentment el Congrés Internacional de la Llengua serà important i serà un nex tan important, jo li dono una altra significació complementària, i és que són llocs on aquesta intel·lectualitat tan inquieta, aquesta intel·lectualitat que he dit abans, que està preocupada per la deriva d'Europa, però per la deriva que Europa, aquests problemes europeus té a casa seva, per els propis problemes espanyols, per els problemes d'una societat com la catalana,
que està sotmesa a les bombes, que està sotmesa a l'acció directa, que està sotmesa a la crisi social importantíssima. Per tant, amb temes vitals importantíssims, no són temes europeus que intel·lectualment doncs, es reflexionin, sinó que són temes quotidians. La bomba del Liceu se sent des de tot arreu, perquè el Liceu és molt més central que no pas ara en la ciutat. No? Per tant, aquest tema, diguéssim, vital és una qüestió que es combina, com deia jo abans, amb allò que en podríem dir l'intervencionisme dels intel·lectuals. Hi ha uns intel·lectuals que això ho reflexionen, alguns europeus brillantment, com un element teòric, com una reflexió filosòfica o històrica o el que sigui. No? En canvi, n'hi ha altres a tota Europa, però molt especialment també a Catalunya, que el que fan és dir cal intervenir, no ens podem quedar al marge. No? I aquest jo penso que és un element importantíssim, és el que jo he escrit recentment, que és aquesta evolució que ens porta des del final de la Renaixença, al final de, millor dit, l'inici les bases de Manresa, d'aquestes assemblees de la Unió Catalanista, i que ens portaran cap al noucentisme polític, amb aquests anys de transició. I aquí també hi és Fabra, en aquest moment, que és, podríem dir, és el moment liminar, el moment realment important, allà on es defineixen els grups i on es defineixen al marge de la militància política, que també està en el mateix moment funcionant, però en canvi hi ha aquests corrents de col·laboració. Això es produeix, diguéssim, en un moment en què, com sabem, Pompeu Fabra està fora, però està fora físicament, però amb contactes totals i amb participació en aquest moment. I això ho fan en un moment, i això es fa en un moment, es concreta en un moment que també l'hem de tenir molt present, que és molt complicat, perquè s'està vestint, podríem dir, la Lliga Regionalista, el partit mare d'això, el 1901, es posa en marxa, es posa en marxa i entra en crisi en el mateix moment de posar-s'hi, perquè és una amalgama de coses, és un batibull importantíssim i de gent molt recelosa una de les altres. I, per tant, en un moment complicat. I encara més complicat perquè la persona que s'està convertint amb el director d'aquest procés, Prat de la Riba, el 1902, és acusat, és jutjat per rebel·lia, per rebel·lió i per haver publicat un article en el diari, acusat de rebel·lió. Les bases de Manresa es consideren un moviment insurreccional separatista. El concepte de bandera catalana o llengua catalana prohibides en la premsa catalanista. Per tant, no podem pensar que aquesta gent treballa en laboratori, sinó que aquesta gent està treballant sota una pressió extraordinària i sense precedents. No és allò que estigui treballant per recuperar unes institucions, etcètera, sinó que el que està és per parir-les, aquestes institucions, del zero, podríem dir, en un context enormement difícil. No? Jo, per tant, perquè, esclar, no podem dir que Pompeu Fabra, extraordinari, Prat de la Riba, extraordinari. No, a veure, són extraordinaris perquè hi ha un gruix darrere i són extraordinaris perquè han après aquestes coses i després són extraordinaris perquè uns saben aplicar-les en un moment determinat, però sense aquest tou sota, doncs era molt difícil de fer això. I jo penso que el grup de Prat de la Riba, així com el grup de Fabra, aprèn en aquestes polèmiques lingüístiques, etc., i va veient com la llengua és un element capital i que, per tant, el que cal és, etc., tot el que ja es dirà i que jo, repeteixo, no diré. Però Prat de la Riba ha après
en les assemblees de la Unió Catalanista, i les assemblees de la Unió Catalanista es discuteix d'infraestructures, es discuteix de finançament, es discuteixen de temes, no, no es discuteix només del catalanisme, etc. No, no, es discuteixen temes enormement concrets, i això va creant una altra persona que jo també cito, no, aquí, que mai la considerem en aquesta línia, és el Carles Pirozzini, l'home dels museus, aquest funcionari, però bueno, aquest funcionari municipal explica, perquè explica coses que ha pres el Piemont, no? Però aquest funcionari el que explica és la importància de la institucionalització per tenir una cultura operativa, no? I ha sigut membre de la Jove Catalunya, vull dir que és funcionari del Rius i Taulet i diem, bueno, de l'altra cera, no? No, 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 és una persona molt lligada en aquests corrents, no? Per tant, aquí jo penso que s'ha de tenir molt, molt present aquest fet. I aquest fet, jo penso que és el medi en el qual després Pompeu Fabra, fins quina hora tinc? És que bueno, 10 minuts, caram. Bueno, ara estava començant. Sí, doncs aleshores, deixi'm els resumir el que voldria dir. I és partint d'aquí voldria dir que jo col·loco a Pompeu Fabra en la representativitat màxima del noucentisme, perquè ho he intentat demostrar, el noucentisme no és de dretes. El noucentisme és de dretes, d'esquerra, de dalt i de baix, és una gran matriu, és una de les grans matrius culturals de la contemporaneïtat d'aquest país en relació amb moviments molt, molt europeus. Per tant, Pompeu Fabra, com tants altres, venint de l'esquerra i de la dreta, més catòlics, més laics, etc., forma part d'aquesta matriu fonamental que és el noucentisme. I el noucentisme es formula en dues etapes molt, molt, molt properes. Inicialment, ho sabem tots, 1906-1907. Però quan realment es tanca la definició del noucentisme és el 1900, desembre del 1910, però sobretot 1911-12. I aquesta definitiva formulació del noucentisme és la que es fa partint del cop de pal que ha representat la Setmana Tràgica, i que per tant ha frenat les eufòries, diguéssim, intel·lectuals inicials, i partint del que representa la post-Setmana Tràgica, la immediata post-Setmana Tràgica, que és una altra vegada els retrets d'uns contra els altres, els republicans contra la figura de Prat, etc., i la reacció dels intel·lectuals presidits per Joan Maragall, presidits, estimulats per Joan Maragall, per dir això no, així no es funciona. I per tant el que cal és posar en marxa una estratègia que superi aquest fet. I aquest fet, és aquesta estratègia, és partint de la definició inicial, que com els he dit abans, té una cadena, diguéssim, d'aprenentatge que ve com a mínim del 92 amb les bases de Manresa, el que farà serà posar en marxa la Mancomunitat de Catalunya, demanar la Mancomunitat de Catalunya. Si això no ho concretem en un estat regional, s'ha dit un estat regional, no servirà per res. Dada fonamental, quan el 1907 Prat de la Riba posa en marxa aquesta casa, la filològica no hi és. El 1911 hi ha la filològica, perquè la filològica és essencial, no essencial, imprescindible per posar en marxa la governabilitat del país.
que és la de la llengua, com un dels elements. La història ja hi era. La història ja és perquè és allò, les excavacions, Empúries, les arrels, etc. No? Però ara és imprescindible la llengua. I per tant, per això es funda la filològica en aquest moment. I Prat crida, o torna a cridar, a Pompeu Fabra. Un Pompeu Fabra que l'any anterior, el mateix 1911, el crida el 1912, per això dic l'any anterior, però el 1911 forma part de la candidatura de la Unió Federal Nacionalista Republicana. O sigui, que forma part de l'enemic, perquè és des de la Unió Federal Nacionalista Republicana que s'han produït, sobretot en la persona de Pere Coromines, atacs brutals contra la figura i la representativitat de Prat de la Riba. I així i tot, posa el mossèn Alcover, posa Maragall, el gran referent, morirà desgraciadament tan aviat, no, diguéssim, i Pompeu Fabra, per arrencar això que és important. L'altra qüestió que els voldria dir brevíssimament és que, a veure, podia ben bé ser, i facin una mica l'exercici, ja sé que això no vull escandalitzar, podia ser ben bé que l'obra de Pompeu Fabra hagués quedat com un diccionari de numismàtica, com un treball acadèmic brillantíssim dels instituts d'aquests, que perquè tocava un tema molt calent. I tots sabem que no hi ha llengua que es consolidi sense un estat al darrere. Per tant, aquí hi ha, repeteixo, indiscutible el valor filològic, què diré jo, no? Indiscutible el valor filològic de l'obra de Fabra, les normes, el diccionari, la gramàtica, etc. No? En quin context? En el context de l'impacte de la Guerra Mundial sobre Catalunya, en el context del deteriorament, i ja sabem que les fases de deteriorament de l'estat espanyol són molt agressives, són realment molt agressives, en un context de crisi social importantíssima. És un miracle, realment, que aquesta llengua vagi obrint-se camí fins a arribar a ser sumida, i, és clar, perquè això només ho han fet els estats en segles, i aquí no es té l'Estat, però a més es té en contra l'Estat. Perquè des del 1915, això ja ho llegiran, però ara ho resumeixo, des del 1915 l'Estat objectivament posa la llengua catalana en el centre del seu atac contra Catalunya, perquè el considera, diguéssim, el gran element a batre. I aquí els grans èxits, podríem dir, es produeixen el 15, el 16, l'Ajuntament de Barcelona assumint la llengua catalana, etc. No? El Col·legi d'Advocats, la pròpia Mancomunitat, els cursos oficials des de les institucions, etc. Això es va fent, sabem les polèmiques amb mossèn Alcover, jo voldria trencar una llança pel Diccionari Valencià Català Balear, perquè doncs és una gran obra també del nostre país, perdona, és un pecat una mica dir-ho en l'any Fabra, però vull dir que també era un element importantíssim, no, en aquest sentit, i evidentment aconseguir això és capital. I l'altre aspecte, el Fabra activista, el Fabra home d'acció. El Fabra home d'acció el torna a portar a la gran representativitat, a la gran significació, perquè aquesta crisi d'estat es resol amb una dictadura. I aquí no em vull extendre amb l'atac sistemàtic des del mateix 18 de setembre del 23, l'atac sistemàtic fonamentalment contra la llengua, contra la cultura i contra què? Contra la institucionalització, o sigui, contra l'obra fonamental d'aquest noucentisme, perquè és el que vertebra i nacionalitza.
és el que realment nacionalitza. I aquí, Pompeu Fabra és un dels grans significats. És de la gent que s'hi posa, la gent que des de Palestra, la joventut, etc etc. No? I per tant, jo penso que, perdonaran perquè em deixo moltes coses, no? però penso que aquí és on realment es justifica aquesta representativitat, una representativitat que el porta al compromís fins a la Guerra Civil, fins a marxar a l'últim moment, fins a defensar des de les institucions aquesta llengua, que és la política, que és la identitat del país en circumstàncies difícils. I aquí és el reconeixement que es té aleshores i, evidentment, el reconeixement que tenim fins aquests dies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi, i perdona que t'hagi donat tan poc temps, però em penso que tenim ara més comunicacions. Comencem aquesta segona activitat, que és aquesta taula rodona, sobre el context de Pompeu Fabra. Ens acompanyen en aquesta taula rodona dos membres de la secció històrico-arqueològica i dos membres de la secció de Filosofia i Ciències Socials. Tot i que d'historiadors o que s'hagin doctorat en història n'hi ha tres, com a mínim. El doctor Albert Barcells és historiador, a la meva dreta, i és catedràtic emèrit d'Història Contemporània de la Universitat de Barcelona. Com a historiador, és membre de la secció històrico-arqueològica, en la qual ha tingut diversos càrrecs de responsabilitat. Ha publicat diversos llibres, entre d'altres, ha dirigit i publicat en col·laboració amb Enric Pujol i Santiago Izquierdo la història de l'Institut d'Estudis Catalans, però també ha publicat llibres sobre Enric Prat de la Riba, obra completa, el problema agrari a Catalunya, etc. Entre d'altres reconeixements, ha rebut el Premi Nova Terra, el Premi Ramon Fuster, la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya, el Premi Carles Rahola d'Assaig o la Medalla Narcís Monturiol al Mèrit Científic i Tecnològic. A la meva esquerra, Jaume Guillamet, periodista, doctor en Història i catedràtic de Periodisme de la Universitat Pompeu Fabra, membre de la secció de Filosofia i Ciències Socials. Entre d'altres activitats, ha estat coordinador de l'Aula Diari de Barcelona d'Història del Periodisme i des de l'any 2007 és coordinador del grup de recerca en periodisme. Ha estat president de la Societat Catalana de Comunicació, vicepresident de l'Associació de Historiadores de la Comunicació i actualment és president d'aquesta associació. Entre d'altres publicacions, es pot destacar la nova premsa catalana de l'any 75, la premsa comarcal del 83, història de la premsa a la ràdio i la televisió a Catalunya del 94, els orígens de la premsa a Catalunya, catàleg històric general de la premsa català, aquest en el qual és editor, etc. A l'extrem, a la dreta, també ens acompanya Josep Maria Casassús, ell és periodista, doctor en Ciències de la Informació per la Universitat Autònoma de Barcelona, amb premi extraordinari per la tesi que va fer sobre Josep Pla. És catedràtic emèrit de Periodisme de la Universitat Pompeu Fabra i consultor de l'Observatori de la Comunicació Científica. Té una trajectòria en mitjans de comunicació com a sotsdirector, secretari general de la redacció de La Vanguardia, redactor en cap dels diaris Teleexpress, Catalunya Express, director de les revistes Dossier Mundo i Límites, defensor del lector de La Vanguardia. Va ser fundador dels Estudis de Periodisme de la UPF i membre fundador, secretari general i president de la Societat Espanyola de Periodística. Entre d'altres obres, és autor de Ideologia i anàlisi de medios de comunicació, del 1972, obra amb la qual va introduir a Espanya els mètodes estructuralistes d'anàlisi dels mitjans. Ha rebut nombroses distincions, entre les quals, com a articulista, el Premi Gaziel, Gaziel, Avui, Joan Manyà i Flaquer i Antoni de Senillosa. En el camp de l'assaig, els Premis Xarxa, Josep Vallverdú, Carles Rahola. Li ha rebut també la Creu de Sant Jordi de la Generalitat i la distinció Jaume Vicenç Vives a la qualitat docent universitària.
A l'esquerra, també Enric Pujol, historiador, professor del Departament d'Història Moderna i Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona i membre de la secció Històrico-Arqueològica. Ell es va doctorar en Filosofia i Lletres en l'especialitat d'Història per la UAB. La tesi és Història i Reconstrucció Nacional, la historiografia catalana a l'època de Ferran Soldevila, 1894-1971. La seva intervenció parlarà, entre d'altres, de Ferran Soldevila. És autor del Descrèdit de la Història i de Ferran Soldevila i els fonaments de la historiografia catalana contemporània, obra guardonada amb el Premi Enric Prat de la Riba de l'Institut l'any 1998. Entre d'altres, ha codirigit el Diccionari d'Historiografia Catalana, ha estat director de la Casa de la Generalitat de Perpinyà del 2004 al 2005 i per aquesta actuació va rebre la medalla de la Fidelíssima Vila de Perpinyà. Ha estat també, de 2005 a 2006, director del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis. Ells ens parlaran del context de Pompeu Fabra, cadascú des de la seva perspectiva. Farem l'ordre que tenen en el programa. Començarà el doctor Albert Balcells, amb Pompeu Fabra en el marc de l'Institut d'Estudis Catalans. Gràcies. Agraeixo a la secció filològica i a la seva presidenta, la senyora Teresa Cabré, haver-me convidat a participar en aquest simposi. La relació de Pompeu Fabra amb alguns membres de l'Institut venia de lluny i era molt anterior a la seva incorporació a la nova secció filològica creada el 1911. Fabra i Josep Puig i Cadafalch es coneixien de joves, atès que el 1891 havien obert junts una acadèmia per preparar alumnes per l'ingrés a les escoles d'enginyeria i arquitectura. I donat, com s'ha dit Jordi Casas abans, doncs Puig i Cadafalch influir amb les relacions polítiques de Pompeu Fabra. Puig i Cadafalch, no cal oblidar-ho, doncs, era vicepresident del primer nucli de l'Institut d'Estudis Catalans, a més de dirigent de la Lliga Regionalista de Catalunya. També cal recordar que el primer lloc on Fabra havia presentat la seva proposta de reforma ortogràfica a començaments del darrer decenni del segle XIX havia estat l'Avenç, la revista i l'editorial iniciadora del modernisme. Fabra comptava amb el suport incondicional dels dos propietaris de la revista, Jaume Massó i Torrents i Joaquim Casas Carbó. El 1911, quan Fabra fou elegit membre de la nova secció filològica de l'Institut, feia 4 anys que Massó i Torrents era el bibliotecari i del primer nucli de l'Institut, la futura secció històrica-arqueològica. I consta que Massó i Fabra mantingueren contacte durant el llenyà testimoni epistolar durant els 8 anys que Fabra passà a l'Escola d'Enginyers de Bilbao com a professor. Dins de la secció filològica, Prat de la Riba confià a Josep Carné i Frederic Clascà la missió de moderar Fabra, però aquests dos esdevingueren partidaris incondicionals de les seves propostes lingüístiques. Les normes ortogràfiques de 1913 foren aprovades pel ple de l'Institut, però amb poc convenciment d'alguns membres i amb insatisfacció del mateix Pompeu Fabra. Però Enric Prat de la Riba havia pressionat per tal d'arribar amb urgència a una ortografia única com a primer pas vers la normalització lingüística i permetre així superar la diglòsia de molts catalans, perquè la diglòsia era el primer estadi, el pròleg, en la direcció de la institució lingüística pel castellà, única llengua oficial. Era imprescindible i urgent la constitució d'una llengua estàndard escrita i així ho proclamà des de la presidència de la Diputació de Barcelona, Enric Prat de la Riba, fundador de l'Institut d'Estudis Catalans. Prat volgué que les dues màximes figures del primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana de 1906, el canonge mallorquí i ultraconservador Antoni Maria Alcover, promotor del Diccionari de la Llengua Catalana, i Pompeu Fabra, gramàtic i enginyer d'idees republicanes, estiguessin tots dos a la secció filològica. Considerava necessària la cooperació entre ells. Però Alcover, enamorat de la riquesa i varietat de la llengua parlada, no compartia, a diferència de Fabra, el convenciment de l'urgència d'una llengua estàndard que permetés al català ser llengua d'escola i d'administració, a més de ser una llengua literària moderna, condició que ja havia assolit. Tothom estava d'acord amb la necessitat d'una normativa, però no sobre quina havia de ser aquesta normativa
i això va ser motiu de polèmiques enceses. Fabra aconseguia evitar el reforçament de la posició d'Alcover, impedint que ingressessin a la secció filològica com a membres numeraris els tres pensionats que havien estat enviats a Alemanya per indicació del canonge mallorquí: Manuel de Montoliu, Pere Bernils i Antoni Grida. Tots tres col·locats a la seva tornada com a col·laboradors de Fabra a les oficines lexicogràfiques. Els nous membres adjunts i numeraris de la secció filològica, tots ells literats i historiadors de la literatura, que anaren substituint la primera fornada de la secció, reforçaren la posició de Fabra, especialment recolzat per Josep Carné, secretari de la secció. Fabra pogué comptar també amb el suport del vicepresident de la secció filològica, el catedràtic de grec Lluís Segalà. Quan Fabra aconseguí que la qüestió ortogràfica i sintàctica fos reservada a la secció filològica i preparar la reforma de les normes, tal com feu en el diccionari ortogràfic de 1917 i en la gramàtica de 1918, Alcover, resident a Mallorca, però encara president de la secció filològica, manifestava la seva oposició en la pràctica i la resta de la secció pràcticament el destituí demanant-li la dimissió. Fabra passà a ser president de la secció filològica alhora que director de les oficines lexicogràfiques. Alcover s'enfrontà amb Fabra, amb Puig i Cadafalch i amb l'Institut, i acabà trencant amb la Mancomunitat de Catalunya. Alcover s'endugué a Mallorca la calaixera amb les 700.000 fitxes del diccionari que havia cedit a l'Institut el 1915, en un moment en què malalt se l'havia cregut en perill de mort. La pèrdua d'aquest tresor lexicogràfic fou un cop molt dur pel programa del diccionari de l'Institut. D'altra banda, Alcover no era l'únic adversari de la normativa fabriana, atès que ni l'Acadèmia de Bones Lletres ni el Consistori dels Jocs Florals de Barcelona les adoptaren. L'absència d'Alcover va ser coberta per un nou membre adjunt, que fou Antoni Griera, després d'haver donat fermança d'abandonar el seu antic protector. Griera s'encarregà del butlletí de dialectologia catalana, que era la revista de la secció filològica, i també de l'Atlas Lingüístic, del Diccionari de Dialectes i de les relacions amb la romanística europea i amb els seus congressos, un àmbit que no semblava treure gaire Pompeu Fabra. La dictadura de Primo de Rivera, a partir del setembre del 1923, significà la ruptura amb la institucionalització de la cultura catalana representada per l'Institut. Els homes de la dictadura s'oposaren a l'ús del català com a llengua de docència a les escoles tècniques de la Mancomunitat, quan la corporació passà a mans dels polítics anticatalanistes de la Unió Monàrquica Nacional. Fabra perdé la càtedra de llengua catalana arran del seu acomiadament amb altres 140 professors de les escoles de la Mancomunitat per haver signat l'abril de 1924 una carta pública en defensa de Dues Haubers i del Laboratori de Psicologia Experimental suprimit pels homes de la dictadura a Barcelona. Alcover adreçà a Alfons Sala, president de la Mancomunitat addicta a la dictadura, una llarga carta proposant una alteració de l'Institut. Alcover prengué el lloc de Fabra a la càtedra de català, però fracassà i l'ensenyament fou suprimit en acabar el curs. Per a més inri, des de Madrid, li van treure a Alcover la subvenció per tirar endavant el seu diccionari català-valencià-balear, que era el nom que havia donat Alcover al seu diccionari de la llengua catalana. S'havia donat suport a Alcover en oposició a l'obra de Fabra, però ara ja no calia. El 1924, l'Institut d'Estudis Catalans es veia sotmès a una inspecció, però aquesta resultava tot favorable segons el propi Consell de Cultura de la Mancomunitat per a Lloses. La dictadura decidí aleshores no suprimir l'Institut, sinó que esperar matar-lo d'inanició, deixant-lo sense subvenció pública i sense reconeixement oficial, alhora que la Diputació li separava, el separava dels serveis que havia generat l'Institut i que havia seguit tutelant abans de la liquidació de la Mancomunitat el 1925. Aquells serveis quedaran sota la dependència directa de la Diputació de Barcelona, presidida per Josep Maria Milà i Camps. Així fou com Fabra, després de perdre la càtedra, conservà la direcció de les oficines lexicogràfiques,
rebatejades oficialment com a Servicio de Investigaciones Filológicas, amb Griera, Montoliu, Guanyavents i Josep Maria de Casacoberta com a principals col·laboradors. Montoliu s'encarregava del diccionari Agulló i Casacoberta de la toponímia i l'onomàstica abans de la seva dimissió el 1925. Fabra treballava en el diccionari general que començà a subvencionar Cambó des de 1924 en una versió molt més reduïda que la programada per al Cubé. Griera arribà a convèncer Fabra de que fos nomenat Montoliu com a membre adjunt en substitució de Carné, que era absent degut a la seva carrera diplomàtica i que residia en aquell moment a San José de Costa Rica. Però Bofill i Mates, Nicolau d'Olver i Lluís Segalà s'hi oposaren. Griera aleshores va veure sol i el 1926 adreçà al president de la Diputació un escrit on criticava com a inoperant Fabra, tot oferint-se implícitament ell per substituir-lo a la direcció del Servei d'Investigacions Filològiques. Però Milei Camps no volia fer de Fabra un màrtir, atesa la fama que ja tenia Fabra a motiu de les seves converses filològiques publicades a la publicitat. Havia estat elegit president de l'Ateneu Barcelonès el 1925, o sigui, l'any abans, i el mateix 1926 se li proposà des de Madrid un lloc a la Real Acadèmia Espanyola, una plaça que ell rebutjà. De manera que Milà no sols no feu cas de les acusacions de Griera, sinó que Fabra fou informat de la denúncia. Griera fou expulsat de la secció filològica el 1926 pel vot unànim dels seus col·legues. La condició d'adjunt no era vitalícia com la de numerari. Tampoc s'havia dit que un adjunt podia ser despatxat, però va ser així. Però Griera continuà treballant a les oficines lexicogràfiques i ocupant-se de les obres que tenien encomanades, així com de les relacions internacionals. I ja es pot imaginar un quin ambient devia haver. El prestigi de Pompeu Fabra resultà reforçat amb l'aparició per fascicles del Diccionari General de la Llengua Catalana el 1931 i en volum sencer el 1932. El canvi de règim de 1931 comportà la plenitud de l'autoritat de Pompeu Fabra. Fou nomenat catedràtic de Llengua Catalana de la Universitat de Barcelona, abans havia fet la docència però sense formar part del cos de catedràtics. El seu diccionari fou adoptat com a propi per l'Institut, tot i que no era una publicació oficial seva. L'Acadèmia de Bones Lletres assumí finalment les normes de l'Institut i igual feu el Consistori dels Jocs Florals de Barcelona, fins al punt que Fabra presidí els Jocs de l'any 34. Alhora que els escriptors valencians, per iniciativa de l'Honrat Penat, assumien les normes de Castelló equivalents a les de l'Institut. D'altra banda, Francesc de Borja Moll, després de la mort de Mossèn Alcover el 1932, ajustà la redacció del Diccionari Català-Valencià-Balear a la normativa fabriana. Hi ha unes paraules de Pompeu Fabra en el seu discurs com a president dels 76ens Jocs Florals, els de maig del 34, que val la pena reproduir. Després de celebrar l'oficialitat de la llengua catalana, advertia: el català perilla, ara més que mai, d'esdevenir un calc de la llengua castellana. Dins un règim de bilingüisme, l'únic mitjà de resistir la influència pertorbadora de la llengua forastera és la coneixença perfecta de la llengua materna. Sense ella continuarà fatalment la castellanització que començà amb la decadència i que la Renaixença no ha d'aturat. Tenim, doncs, encara davant nostra una gran feina a fer. Al mateix temps, Fabra serà anomenat vicepresident del nou Consell de Cultura de la Generalitat i el 1933 serà membre i president del patronat de la nova, de la Universitat Autònoma de Barcelona, en 5 vocals designats per la Generalitat i 5 pel Govern de la República. I arribem així a la prova de força d'octubre del 34. La Universitat Autònoma, tot i no haver participat en la revolta fracassada de la Generalitat del 6 d'octubre del 34 contra el Govern de la República en mans de les dretes, han patit les conseqüències. L'edifici de la universitat fou ocupat per un escamot del nou sometent, però l'abandonà aquest sometent quan tingué notícia de la rendició de la Generalitat a la matinada del 7. Del dia 7. El patronat fou destituït.
L'Estatut Universitari restà suspès igual que l'Estatut de Catalunya. Alhora que foren detinguts el rector Boix i en Pere i dos vocals del patronat, Antoni Trias Pujol i Josep Xirau, per haver estat presents a la Generalitat en el moment de la proclama de president Companys. Pompeu Fabra fou també impressionat per ser el president de Palestra. Fabra s'havia oposat a la militarització dels joves de Palestra, però una part d'ells ingressaren al nou sometent organitzat per Josep d'Encàs, conseller de Governació. Batista i Roca, secretari general de Palestra i fundador, de fet, de l'entitat, va fugir a França després del 6 d'octubre. Detinguts el 27 d'octubre del 34, o sigui, bastants dies després dels fets, els quatre membres del patronat de la Universitat Autònoma foren posats en llibertat el 8 de desembre i després la seva causa fou sobreseguda. Jaume Serra Unter, que era membre de l'Institut i també president del Consell de Cultura de la Generalitat, va presentar la dimissió. I el mateix va fer Fabra, però en el seu cas no se li acceptà la dimissió. Si durant la dictadura de Primo de Rivera l'IEC havia perdut subvenció i reconeixement oficials, en canvi, durant els 16 mesos en què l'Estatut de Catalunya estigués suspès sota els governs de dreta, l'Institut continuà la seva vida normal i fins i tot cobrar els diners que li devia la Generalitat d'Esquerres i no li havia pagat l'any 34. El fet de que la Lliga col·laborés en els Consells de la Generalitat sense base parlamentària de l'any 35 va fer que Duran i Ventosa tingués el càrrec de Consell de Cultura i que fos un protector de l'Institut. L'any 35, l'antagonisme entre Pompeu Fabra i Antoni Griera arribà al seu desenllaç. Griera perdé el control del butlletí de dialectologia catalana, considerant perill la seva direcció de l'atlas lingüístic i decidí publicar el Diccionari dels Dialectes amb un altre nom fora de l'Institut. Aleshores va ser acomiadat de les oficines lexicogràfiques per editar particularment uns materials que eren propietat de l'Institut. Fabra comptava aleshores ja amb un jove col·laborador com a mà dreta de la seva confiança, Joan Colomines. Els estudiants de dret organitzaren a l'Ateneu Barcelonès un cicle de conferències sobre la problemàtica de la universitat i un dels conferenciants va ser Pompeu Fabra, que defensava la gestió del patronat i recordar que si l'Estatut Universitari s'havia instaurat per decret i sense la participació del claustre de professors, que havia estat el pretext d'una protesta de molts catedràtics de la Universitat de l'any 34, havia estat perquè, per la indiferència i l'hostilitat, el 1919, de la major part dels catedràtics envers la demanda d'autonomia i de proposta d'Universitat Catalana per la Universitat de Barcelona. Pel que fa a l'obra del diccionari, Moll proposà a Fabra que l'Institut adoptés com a propi el diccionari que continuava l'obra del Cuvé, un cop ja havia adoptat l'ortografia fabriana en passar de la lletra B a la C. Fabra havia escrit en el pròleg del seu diccionari que aquest era un canemàs, literalment, del futur diccionari de l'Institut, que hauria d'acollir els mots antics, els dialectals i fins i tot els castellanismes utilitzats pels escriptors de segles anteriors. Això, justament, era el que volia fer el diccionari català-valencià-balear. Però Fabra es negà a que l'Institut l'adoptés. Exigia que comencés de bell nou i canviés de nom i es digués diccionari Alcover. D'aquesta manera, hauria quedat reduït a un diccionari històric d'interès només pels erudits, com era el cas del diccionari Aguiló. Tampoc no volia Fabra, encara que no ho digués naturalment, que fes ombra al seu diccionari normatiu, malgrat que era molt diferent de l'obra de Moll, que Moll estava decidit a continuar i que culminaria l'any 1962, editat en 10 volums. Després del triomf del Front Popular al febrer del 36, la universitat recuperà la seva autonomia i Pompeu Fabra tornà a la presidència del seu patronat el mes de maig del 36, abans amb el restabliment alhora de l'Estatut de Catalunya i del retorn del president Lluís Companys des del presidi al Palau de la Generalitat. Però pocs mesos després esclatava
la Guerra Civil. L'Institut quedà en un segon pla. Tenia membres exiliats a causa de ser de la Lliga, com Puig i Cadafalch i Ferran Baix de Taverner, o retirats a casa seva, com López Picó, o pròfugues com Terrades, i fins i tot hi havia col·laboradors de l'Institut a l'altre costat de la guerra, com Montoliu. Al mateix temps, la Universitat de Barcelona es salvava d'una intervenció anarquista a base de suspendre el patronat i dependre directament i únicament del govern de la Generalitat amb el mateix Boix i Pere com a rector comissari. Per tant, la guerra comportà que Fabra deixés la presidència del patronat, tot i conservar la seva càtedra de gramàtica catalana. Lié continuà la seva activitat de manera que més morta i mantingué les seves relacions internacionals amb l'adhesió tàcita o explícita de la majoria dels seus membres a la Generalitat de Catalunya. Al mateix temps, quan Carles Pessonyer va ser conseller de Cultura, Pompeu Fabra va ser nomenat director general d'ensenyaments del català, en aquesta feina didàctica que ell mai va abandonar, ja, en el nivell més alt. Quan la Generalitat va crear la institució de les Lletres Catalanes, Pompeu Fabra acceptà formar-ne part. Convé ressaltar que l'Institut, presidit de fet per Pompeu Fabra en aquelles tràgiques circumstàncies i sota el prudent guiatge del secretari general Ramon d'Alòs Moner, s'estima més restar en un segon terme que depurar els seus membres expatriats per raons polítiques. Igual criteri anava a seguir després, en la postguerra. L'Institut amb els seus membres, així es faria l'Institut amb els seus membres exiliats republicans mantinguts com si fossin actius. S'anticipava així a una política de reconciliació nacional que trigaria molt a ser plausible en el context polític general. Era molt visible al bàndol dels nacionales l'odi a Pompeu Fabra com a símbol de la normalització lingüística d'una cultura nacional catalana. El general Queipo de Llano, des de Ràdio Sevilla, va dir: «Cuando la guerra haya terminado, Pompeyo Fabra y sus obras irán arrastrados por las Ramblas». Fabra conegui l'exili, no entraré, va veure l'eclipse de l'Institut, però va conèixer la refundació en la clandestinitat de l'Institut al maig del 42 a Barcelona, mentre Carles Riba digué una frase emblemàtica: «El 1939 Catalunya ho va perdre tot, però li va quedar el Fabra». Volia dir el diccionari i una llengua normativitzada. Probablement hauria estat irreparable que el 39 l'enemic hagués trobat la llengua catalana escrita en l'estat en què es trobava el 1912. El 1947, el seu discurs amb motiu de la Setmana d'Estudis Catalans a Perpinyà, Fabra digué la famosa frase que s'ha citat aquí: «Cal no abandonar mai ni la tasca ni l'esperança». Avui, tant com aleshores, cal que ens mantinguem fidels a la seva divisa i no abandonem ni la tasca ni l'esperança. Moltes gràcies. De la història a la comunicació, Jaume Guillamet ens parla de Pompeu Fabra i la premsa del catalanisme republicà. Moltes gràcies, presidenta. Moltes gràcies a la secció filològica i a la seva presidenta per donar-me l'oportunitat de participar en aquest acte. Començar dient que Pompeu Fabra enceta la seva obra reformadora a l'ombra de Valentí Almirall pot semblar una petita exageració, però en cap cas no és una inexactitud. La revista L'Avenç, on troba la primera acollida, té l'apadrinament moral del polític republicà federal, primer definidor del catalanisme i fundador del Diari Català. És en la sala de redacció del primer diari La Nostra Llengua que Jaume Massó i Torrents, el jove estudiant d'arquitectura creador de la revista, s'encomana la passió per l'edició i la cultura. La vocació del Mirall, a la que ha fet referència també el doctor Casasses en la seva conferència,
És interessant a l'hora de perfilar la relació de Fabra amb el periodisme, de marcar el perfil polític dels periòdics en què va col·laborar i la mica de compromís de partit que hi va prendre, així com per situar el paper d'aquests periòdics en la gran renovació informativa, política i lingüística del periodisme català del primer terç del segle XX. Heus aquí l'objectiu d'aquesta aportació, que recupera dades obtingudes de diversos autors, que no citaré ara, però que figuren citats i ressenyats en el text que es publicarà. Sobretot, però no únicament, he pres dades de la biografia de Fabra deguda al seu col·laborador Josep Miracle. El propòsit és de fer més entenedora i significativa una dada recurrent que apareix de manera aïllada en totes les referències, la publicació de les converses filològiques al diari La Publicitat, prou abans de la seva adquisició i canvi de llengua a càrrec del Partit d'Acció Catalana. La passió juvenil de Pompeu Fabra per les qüestions lingüístiques, que el porta a escriure un primer llibre als 17 anys, la mateixa edat en què Massó abans ha promogut l'avenç, amb poc o gens coneixement dels debats ja existents entre escriptors i gramàtics, principalment en l'àmbit eclesiàstic, aquesta passió juvenil, dic, es produeix en un moment ascendent de la premsa en català. Desaparegut el diari català i descartada expressament per ell l'antiga revista La Renaixença, que ara es publica com a diari fins als primers anys del segle següent, el ventall de publicacions que Fabra hauria considerat per a dur a terme la campanya de reforma lingüística no acabava de reunir les condicions més idònies. Les publicacions de més gran difusió, La Campana de Gràcia i L'Esquella de la Torratxa, per la seva dedicació a l'humor polític, com també La Tomasa, La Cigala i Lo Pregoner. Per Carlina descarta Lo Crit d'Espanya. Per Anticlerical descarta La Tramuntana. Per Especialitzada descarta Lo Teatro Català. Per Local, L'Art de Sant Martí. I pel que fa a la Il·lustració Catalana, gran revista de l'època, la descarta pel concepte molt personal de les edicions catalanes que tenia Francesc Mateu, un dels fundadors que havia estat de la Renaixença. L'Avenç no és una publicació republicana, com s'ha dit, però sí que venen del republicanisme federal alguns dels seus col·laboradors. Abans que modernista, aquesta revista senzilla es presenta inicialment com a periòdic catalanista, tot seguint l'estela de Diari Català. I diu a l'editorial que en deixar-se de publicar aquest ha quedat un buit en lo camp avançat catalanista que és necessari s'ompli a la major brevetat. En el propòsit declarat des de vell començament d'utilitzar sempre una mateixa ortografia, ja s'hi veu, per part de Massó i Torrents, una primera presa de posició a favor d'una reforma i modernització de la llengua. El Mirall continua col·laborant a l'Avenç quan hi arriba Fabra. En 20 anys acabats de fer, 5 menys que Massó, del qui dirà, molts anys després, a Tomàs Garcés, que ha estat el més important dels seus amics. Associat intel·lectualment amb Joaquim Casas Carbó, cosí del pintor Ramon Casas, es beneficia de l'associació empresarial d'aquest amb Massó per a convertir aquella petita revista intermitent en l'estàndard d'una casa editorial que adopta els criteris del jove gramàtic autodidacte per emprendre la gran campanya per la reforma del català. L'expressió més nítida n'és, sens dubte, el canvi de la terminació del nom de la revista i de l'editorial en ser trencada en comptes de la S. És el primer contacte, de fet, de Fabra amb les revistes en català, però la relació amb el republicanisme federal li ve de família, ja que, com també ha pensat el doctor Casasses, el seu pare, Josep Fabra i Roca, va ser alcalde de Gràcia durant el sexenni democràtic, el més popular dels alcaldes de Gràcia, segons remarca Miracle, conegut, doncs, ben segur del Mirall. A diferència de la reacció contrària del canonge Jaume Colell des del setmanari La Veu de Catalunya, els primers suports li arriben a Fabra de L'Esquella de la Torratxa. Així succeeix quan, després dels primers articles i successius publicats a l'Avenç el 1891, Massó, Casas Carbó i Fabra són invitats a pronunciar sengles conferències al Centre Excursionista de Catalunya. El director de L'Esquella de la Torratxa, Josep Roca i Roca, un altre veterà
periodista republicà i federal Bécanó en la mateixa línia que el Mirall en el seu moment, veu en l'obra juvenil de Fabra, Ensayo de gramàtica del català moderno, una obra sèria, filla d'un estudi detingut de la llengua que avui es parla i amiga sincera de la vitalitat d'aquesta llengua. I proclama Roca, que va ser un periodista molt influent en diferents diaris en català i en castellà en el final del segle XIX, i proclama Roca que l'avenç, on conflueixen també Joan Maragall, Raimon Casellas, Santiago Rossinyol, una mica més gran que Fabra, així com el seu amic i coetani Josep Puig Cadafalch, proclama, dic, que és una de les revistes més sèries que fins ara han vist la llum en català. La repercussió pública de la campanya de l'avenç, el debat consegüent i la tribuna que hi ofereix La Vanguardia posen de relleu el moment de canvi que viu el periodisme en la dècada final del segle XIX. La Vanguardia és el diari informatiu que comença a despuntar amb col·laboradors com els esmentats Rossinyol, Casellas o Casas, bons amics de l'avenç, i, atenció, mereix l'elogi de Maragall. Maragall elogia les seves simpàtiques planes on la nova generació d'escriptors i artistes llueix amb esperit ample i generós que s'endú al voltant i a darrere tot Barcelona que es cosmopolitza i transfigura. En resposta a un article contrari a la reforma, el director Modesto Sánchez Ortiz invita Joaquim Casas Carbó a Peles Mestres i Pompeu Fabra a publicar-hi els seus. La Vanguardia, que ha abandonat les veleïtats polítiques fundacionals com a òrgan del Partit Liberal de Pràxedes Mateo Sagasta i es proposa de ser com un londinenc de Times, la referència és explícita en el primer número de la nova etapa de 1888, disputa el paper principal al veterà Diari de Barcelona. Alhora, la publicitat, fundada per dos antics diputats republicans del sexeni, seguidors d'Emilio Castelar com foren Eusebio Pascual i Eusebi Coromines, oposa un periodisme més respectable al del combatiu El Diluvio, que és l'altre diari de més difusió. La Renaixença, en canvi, com a primer òrgan estable d'un catalanisme cultural que no entra en la política dels partits, ocupa una posició lateral amb una difusió més limitada. Aquesta trajectòria inicial de Fabra, molt lligada al periodisme, culmina en la direcció posterior de la revista modernista Catalònia, com una segona etapa de l'avenç. És el mateix any 1898 que Fabra publica el seu segon llibre, Contribució a la gramàtica de la llengua catalana. En aquesta publicació literària il·lustrada, elegant, que no s'ocupa de l'actualitat ni de qüestions gramaticals, el filòleg hi deixa una única petjada visible, molt personal, en batejar-ne la periodicitat amb el neologisme de semimesal, en comptes de quinzenal. Una revista, atenció, que propugna ideals nous, com la Catalunya, província o regió d'un estat actual, no aquesta, sinó la veritable, la gran, la total, la que formava un poble i una unitat a part. És la revista on Joan Maragall, el pare de la idea, publica la cèlebre Oda a Espanya i que en una segona etapa setmanal es defineix com a periòdic nacionalista liberal amb un to més esquerrà. El panorama de la política i dels diaris ha tingut alguns canvis importants quan Fabra reapareix a la premsa, ja instal·lat per 10 anys a Bilbao com a professor de l'Escola d'Enginyers. La Veu de Catalunya és diari des de 1899 i la Lliga Regionalista, de la que és òrgan des de 1901, disputa la primacia electoral al Partit Republicà encatxalat per Alejandro Lerroux, del qual és òrgan La Publicitat. Desapareguda la Renaixença, neix El Poble Català, òrgan del catalanisme republicà des de la seva aparició anterior com a setmanari. A la llista publicada de col·laboradors ja hi figura Pompeu Fabra. L'aparició del Poble Català proporciona a Fabra un òrgan de propaganda que segueix punt per punt i presenta, entre cometes, amb fulgors de glòria, les seves intervencions al primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana a la tardor de 1906. La mateixa atenció que reben les conferències de l'Ateneu Barcelonès i el Centre Excursionista de Catalunya. La ressenya de la primera, feta amb gran admiració per Josep Pous i Pagès, invoca la necessitat d'un mecenatge que permeti la tornada a Barcelona de, entre cometes, l'incògnit fundador de la Universitat Catalana que tots desitgem. Eugeni d'Ors ja havia encetat, unes setmanes abans, la proclamació de, entre cometes,
la necessitat de la presència d'en Pompeu Fabra a Barcelona. I en un article de Manuel de Montoliu ens diu Miracle, ja hi és glorificat sense subterfugis. És en aquest diari El Poble Català que llegeix des de és aquest el diari que llegeix des de Bilbao i en el que el 3 de març de 1907 comença a publicar una sèrie d'articles llargs a primera pàgina sota la rúbrica de qüestions gramaticals. Són els precedents de les més conegudes converses filològiques que publicarà 12 anys més tard a La Publicitat i La Publicitat, precedents de major extensió, no tan volgudament notes curtes o simples comentaris. Fins gosaria dir, diu Miracle, el seu fidel col·laborador, de major interès. En aquests articles del Poble Català hi ha l'emissió del postulant convençut de la necessitat de la normalització científica de la llengua, es diu Miracle, a diferència de les converses posteriors més breus i destinades a aclarir en casos pràctics l'abast de la normativa ja establerta com una mena de funció de revisor. Recordem que Miracle és un biògraf que ha parlat constantment en Fabra i que, per tant, té el llegat de la seva transmissió personal, diu, com una mena de funció de revisor, entre cometes, de les normes ja dictades el 1907 per l'Institut del Diccionari Ortogràfic de 1917 i de la Gramàtica de 1918. Tant el Poble Català com l'Esquella de la Torratxa contribueixen amb el seu suport i exaltació continuats a afavorir el retorn de Fabra a Barcelona, concretat en 1911 pel president de la Diputació, Enric Prat de la Riba, que li ofereix un primer contracte professional. La relació que inicia amb qui també presideix la Lliga Regionalista i a la que també ha fet alguna referència el doctor Casasses es caracteritza per un joc d'equilibris a causa de les diferents filiacions polítiques. Prat potser va descartar Fabra com a president de la secció filològica de l'Institut a causa de la seva relació amb el Poble Català. L'hauria animat, en canvi, a acceptar la proposta de ser candidat a regidor de l'Ajuntament de Barcelona per la UFNR en les eleccions del 9 de novembre de 1913, de costat amb l'advocat dels treballadors, Francesc Layret, sense que cap dels dos sortís elegit. Fabra no va acceptar, però, de fer-se càrrec de la direcció del diari republicà, com li va proposar Pere Coromines. Va creure que hauria estat una forma de polititzar la seva obra. I acceptar en aquests mateixos moments d'escriure 3 articles a la Veu de Catalunya, bé que signar-los amb un pseudònim, Esteve Arnau, que havia utilitzat ocasionalment a l'Avenç i a Catalunya, potser per alguna mena de reticència a fer-ho en el seu nom en aquest diari. És en aquest 1913 tan important en què la crida patriòtica per la llengua que fa el president de la Diputació de Barcelona el 31 de gener des de les pàgines de la Veu de Catalunya, demanant l'aplicació disciplinada de les normes ortogràfiques i que és acceptada amb més unanimitat i rapidesa que no es pensava el president per escriptors, editors i per la premsa. I la premsa republicana s'hi apunta des del primer moment. L'encassala en el Poble Català de Pere Coromines, també membre de l'Institut, així com l'Esquella de la Torratxa, que ho celebra amb diversos dibuixos. Els contraris, encapçalats per mossèn Jaume Collell, només troben refugi a diaris en castellà com Les Notícies, el Decadent Diari de Barcelona i el carlista El Correo Català, a més d'alguns periòdics comarcals. Una resistència al canvi, com és sabut, que no acabarà fins als Jocs Florals de 1933, abanderada amb singular continuïtat i energia per aquell Francesc Mateu que hem citat al començament, editor de les revistes La Il·lustració Catalana i Catalana. La normalització i l'estandardització de l'ús de la llengua que resulten de la reforma fabriana probablement devia repercutir molt favorablement en l'augment del nombre de diaris i periòdics en català dels anys següents. El canvi de llengua de la publicitat en seria el cas més rellevant. La incorporació a La Publicitat, 1919, no deixa de ser una continuació de la relació de Fabra amb el Poble Català, ja que els antics redactors i col·laboradors del primer diari del nacionalisme republicà s'incorporen durant la Gran Guerra Europea al projecte de renovació del ja vell diari republicà, ara comprat pel navilier Antoni Teià. El seu assessor, l'assessor del navilier, l'advocat del navilier i inspirador del projecte és Amadeu Hurtado, que es proposa de fer-ne un diari catalanista, el més aliat del fil de Barcelona durant la guerra, tot conservant-la l'edició en castellà, per no ser vist, ens diuen les seves memòries Hurtado, com un diari de partit. Quan Fabra
estrena les seves converses filològiques en l'edició de tarda del 18 de novembre de 1919, atenció, comparteix firma a primera pàgina amb Antoni Rovira i Virgili i en Carles Soldevila. Aquest encara amb la secció Hojas de Dietario, que a l'agost de 1922 passaran a ser els coneguts fulls de dietari. Falten, doncs, quasi 3 anys fins la compra del diari i el seu canvi de llengua per Acció Catalana. Acabada de fundar, de nou envoltada entre els inspiradors, aquest cop sí, com un diari de partit. Aquesta sèrie d'articles de lectura fàcil i amena formaran el corpus més important de doctrina del català modern. Aquests quasi 900 articles al llarg de 8 anys són l'instrument mitjançant el qual va desplegar la seva obra més eficaç de propagació popular del català com a llengua moderna. La fidelitat de Fabra, continuada al catalanisme republicà, acaba tenint també un moment de compromís polític quan ja ha deixat de publicar la seva secció. Un moment estrany. Ja proclamada la República, tampoc no surt elegit en una elecció complementària el 12 de juliol de 1931 davant d'un altre candidat que era un comandant de l'exèrcit, de nom Antonio Jiménez y Jiménez, en un episodi d'estrany comportament dels partits catalanistes en què Fabra se sent resignadament utilitzat, com es veu en una entrevista que li feu Josep Maria Planes. Ni la Lliga, ni Acció Catalana, ni Esquerra no prenen part en el que ho qualifiquen com unes eleccions de segona mà, textual. Però Fabra ja és presentat per Unió Catalanista, que en paraules de La Veu de Catalunya seria un grup de catalanistes radicals, i que La Veu l'endemà en lamentava el resultat, davant del comandant Jiménez, a qui presenta com un extremista federal que ha fet tota la propaganda en castellà i en els mítings del qual hom opinava en contra del català literari modern. Tots dos diaris parlen d'irregularitats en el recompte dels pocs vots dipositats a les urnes i també se'n fa ressò l'òrgan d'Esquerra, que llavors era l'Opinió. La publicitat, el diari dels amics de Fabra, publica el dia de les eleccions articles que reflecteixen allò estrany de la situació. N'hi ha un que sembla ser de Rosell Dates, està signat RL, que promou la candidatura. N'hi ha un altre, de Carles Soldevila, signat en tot el nom, que la desaprova. Fabra va ser objecte de befa, fins i tot, per un setmanari comunista de nom L'Hora, editat pel Bloc Obrer i Camperol, en un article feridor de Jaume Miravitlles i en un altre surrealista de Salvador Dalí, que ataca els redactors imbècils de la publicitat, entre els quals cita textual bandarres com Pompeu Fabra. Val a dir que l'any 1934 Fabra figura en la llista de socis de l'Associació de Periodistes de Barcelona, en tant que redactor de la publicitat, suposo, que no s'ha de confondre amb l'Associació de la Premsa Diària, origen remot de l'actual Col·legi de Periodistes, i figura amb el número 105 sobre un total de 100 de 485, és a dir, que probablement en formava part des de la fundació d'aquesta associació a l'any 1911. Tinc interès en remarcar, i vaig acabant, aquesta continuïtat entre la publicitat de Tallà i Hurtado dels anys de la Gran Guerra, continuadora no partidista de l'esperit del poble català, i la publicitat, òrgan d'Acció Catalana, que no deixa de publicar-se fins al 25 de gener de 1939. Heus aquí una línia continuada de vinculació de Pompeu Fabra amb la premsa del catalanisme republicà. Des de l'activitat periodística iniciada en els anys joves, a l'ombra del Mirall, com a redactor de l'Avenç i director de Catalunya, experiència que l'havia fet apte, com he fet notar, perquè li fos oferta més endavant la direcció del poble català. Aquesta vinculació continuada als diaris del catalanisme republicà i els partits que l'editen pot ajudar a entendre la dimensió pública i institucional que, més enllà de la seva obra científica, Pompeu Fabra assumeix durant els anys de la Segona República. Els seus amics polítics, la gent d'Acció Catalana, vull dir, naturalment, s'han anat acostant al govern d'Esquerra Republicana de Catalunya i el mestre accedeix, com s'ha dit, a la presidència del patronat de la Universitat Autònoma de Barcelona, del que és suspès arran dels fets d'octubre del 34, a més de la detenció i l'empresonament que ja s'han comentat quan ell està arribant a la setantena.
Ja l'exili francès accepta la condició de conseller de la Generalitat des de 1945 fins a la seva mort el 1948. Una trajectòria periodística que es completa encara amb un article sobre la llengua catalana i la cultura publicada el 1937 a la revista Nova Ibèria del Comissariat de Propaganda de la Generalitat i, sobretot, les noves converses filològiques que es publica a l'edició de La Humanitat en l'exili francès de Montpellier i de Perpinyà. Aquestes altres 22 aportacions periodístiques de Fabra entre novembre de 1945 i gener de 1947 són un noble colofó i definitiu a aquest seu doble compromís amb la llengua catalana i el periodisme republicà. Pompeu Fabra, i ara sí que acabo, és a punt d'arribar a la vuitantena i reprèn expressament el nom de les converses publicades dues dècades abans a les pàgines de la publicitat. Ell mateix i La Humanitat autoritzen i animen a reproduir-les a aquelles altres publicacions en català de l'exili que vulguin fer-ho. Ara, més que converses, les veu ell com a raonaments. I ho justifica amb unes paraules que no deixen de ser una nota d'optimisme dins l'abatiment de l'adversitat, de la derrota i de l'exili, i amb les quals acabo la meva intervenció. Escriví Fabra. Llavors es tractava, quan les primeres converses filològiques, de fer conèixer les raons que en l'obra de fixació de la llengua havien aconsellat d'adoptar unes determinades construccions, formes i grafies i rebutjar-ne d'altres. Mentre que ara no es tracta sinó de donar a conèixer unes quantes regles d'una llengua ja afiada. Moltes gràcies. Continuem amb la mirada de la comunicació. Ara el doctor Josep Maria Casassús ens parla de Fabra en el periodisme del seu temps. Bé, gràcies, presidenta. Bona nit a tothom. Agraeixo un cop més a la presidenta de la Filològica que hagi confiat un altre cop en mi, perquè fa justament un mes vaig fer la conferència inaugural de la quarta jornada Pompeu Fabra. Avui, inevitablement, els que hi vau assistir veureu que algunes coses que explicaré es van dir allí durant una hora i en aquest moment són 20 minuts i, per tant, sí que explicaré coses noves, evidentment, pels que vau venir l'altre cop no us penseu que us torno a repetir el mateix. Bé, gràcies un cop més doncs, per acollir-me aquí. Alguns aspectes els han tocat, sempre passa, no? Els que m'han precedit en l'ús de la paraula, tant el doctor Casasses com el doctor Balcell i el doctor Guillemet. A veure, jo aquí vull remarcar aquelles qüestions vinculades bàsicament al que va representar les converses filològiques. Entre l'any 1919 i el 28, haig de remarcar que Fabra va emprar doncs, l'article diari en la difusió diguem, didàctica no?, de les normes ortogràfiques promulgades, com saben, l'any 13 per l'Institut d'Estudis Catalans i també de la seva gramàtica catalana, publicada l'any 1918, fa justament doncs, ara fa 100 anys, és un aniversari del Fabra aquest any. No? Bé, haig de dir que al meu entendre, ningú no ha confiat tant en el periodisme per a la divulgació, diguem, didàctica, sobretot del nostre idioma, com Pompeu Fabra. Repeteixo avui també, comemorem una altra cosa, que fa doncs, 150 anys del seu naixement, nascut a Gràcia, com s'ha dit abans, l'any 68, mor a l'exili l'any 48, a la Vila de Prada, comarca del Conflent, la Catalunya del Nord, on termes geogràfics estrictes seria Catalunya continental, en contrast amb la nostra, que és la Catalunya peninsular. Ho faig això perquè els bascos ho fan d'aquesta manera, distingeixen Euskadi continental de l'Euskadi peninsular. Nosaltres no ho fem, jo crec que és una bona manera d'explicar-ho d'una forma neutra. Bé, en la tasca de difusió diguem-ne, general d'aquestes normes, de les regles de l'idioma, que van ser sancionades per aquesta institució, per la màxima institució acadèmica en aquesta matèria, Fabra doncs, va servir-se, sobretot, com s'ha dit, dels articles de divulgació de la sèrie anomenada doncs, Converses Filològiques. Com s'ha dit abans, també són unes 900 en total. Aquest mes de novembre, per cert,
farà 99 anys que Pompeu Fabra va publicar el primer article d'aquesta sèrie de converses filològiques. Ho va fer, com ha dit en Jaume Guillemet, en el diari de Barcelona, La Publicitat, en aquell moment, convertit l'1 d'octubre del 22 en un periòdic escrit totalment en català, La Publicitat. Aquest va ser el seu instrument mitjançant el qual va desplegar la seva obra educativa, diguem-ne, més eficaç, al meu entendre. Més eficaç com a propagador del català com a llengua moderna. La primera peça d'aquesta, diguem-ne, col·lecció de textos breus fabrians va sortir el dia 18 de novembre del 19, signada amb una P. Fabra i sota el títol de Per la puresa de la llengua i el subtítol Els castellanismes. Converses filològiques, doncs, és un periodisme que en diem rúbrica o epígraf, el títol genèric, es faria molt famós a la premsa de l'època, però amb aquest nom de converses filològiques no va aparèixer fins 3 dies més tard, el 20 de novembre d'aquell any, de l'any 19. Malgrat això, queda molt clar, tal com ho va establir el nostre company acadèmic i catedràtic Joaquim Rafel i Fons d'Anals, que els escrits fabrians del 18 i 19 de novembre del 19, publicats a La Publicitat, són les primeres, s'han interpretat com les primeres peces de les converses filològiques. Així ja figuraven també l'edició d'Edassa de l'any 83 i bé, les notes de la primera pàgina s'explica d'aquesta manera. Bé, la primera etapa d'aquest cicle periodístic, Fabrià, desplegat a La Publicitat, abastà un any i 3 mesos. Durant aquest període, Pompeu Fabra va publicar 240 articles en aquell diari, com s'ha dit abans, escrit íntegrament en llengua castellana, fins i tot els articles d'en Rovira i Virgili i els de Carles Sol de Vila. Això és ben significatiu, no? És significatiu que els articles de Fabra fossin els únics que sortien allí escrits en llengua catalana, tot i que hi havia altres periodistes, diguem-ne, catalanistes. També ho és que el nostre gramàtic encetés aquesta col·laboració quan encara no s'albirava cap besllum de catalanització del diari. Jo entenc que l'acceptació de Fabra col·laborant en aquell periòdic, amb ell, ell volia fer palesa la seva voluntat d'exercir la catalanitat lingüística en un mitjà català escrit en llengua castellana. Jo crec que era un testimoni. Jaume Guillemet ha donat altres punts de vista sobre això, però jo afegiria aquest. També revelava una concepció, diguem-ne, pràctica i realista de la tasca de propagació i divulgació de la llengua catalana, concepció que el manava a utilitzar una plataforma eficaç i amb més capacitat de difusió que no pas els diaris d'expressió catalana, com també podem deduir del que ha dit en Jaume Guillemet. Cal advertir que l'agost del 1922 l'empresa La Publicitat havia estat adquirida, com s'ha dit, per un grup de gent del partit, propera al partit Acció Catalana. El dia 10 d'aquell mes d'agost de l'any 1922, el diari va publicar, però, el primer article en català. Era el corresponent a la rúbrica diària Full de dietari que anava a cura de Carles Sol de Vila. Val a dir que el primer cop que va sortir ell va posar fulla de dietari. L'endemà ja es va canviar, es va posar full de dietari. Bé, això és normal, aquests lapsos són lògics, sobretot en aquella època, però també encara ara, dissortadament. Bé, sí, els diaris actuals ja ho fan, això. Bé, 5 dies més tard, val a dir que sortia el primer article editorial escrit en llengua catalana, però no va ser fins l'1 d'octubre del 22 que no s'esdevindria la catalanització total del diari, inclòs escala la capçalera de la publicació, que va cedir-se La Publicitat. La Publicitat, però comptes de La Publicitat, no? Com pronuncien així a Valladolid. Sí. Nosaltres diem La Publicitat. No? Però el director de la nova etapa del diari, Lluís Nicolau d'Olver, i el seu redactor en cap era en Carles Capdevila. És un homònim, no cal confondre amb el Carles Capdevila que va dirigir l'Ara, que va ser fundador, director fundador de l'Ara, i que no tenen res a veure, no tenen cap parentiu. Li vaig preguntar i em va dir que no tenien res a veure els dos Carles Capdevila separats gairebé per més de 100 anys. Bé, aquesta nova etapa, no, menys de 100 anys, aquesta nova etapa de les converses filològiques va tenir dues fases pel que fa a la regularitat en la publicació dels articles. A la primeria, que eren els anys 23 i 1924, la freqüència de publicació de les notes fou més intensa i regular. Però a la darreria, que era des del 1925 fins al 1928,
que va ser l'any que es va cloure definitivament aquest cicle fabrià, les insercions foren més espaiades i amb unes interrupcions llargues. Cal remarcar, tanmateix, que l'exili, com s'ha dit abans, Pompeu Fabra va reprendre la publicació de les converses entre l'any 1945 i 1947 del periòdic La Humanitat, editat a Montpeller, Perpinyà. Jo voldria afegir, també s'ha parlat abans en Jaume Guillemet d'aquesta qüestió, que tenia accés avui a aquests 23 articles d'aquest periodisme exercit a l'exili. És una de les moltes virtuts del volum número 7 de les obres completes, el volum dirigit precisament per Jordi Mir i Joan Solà, i editades l'any 2010, que és el mateix any, per cert, de la mort de Joan Solà. Potser és la seva publicació pòstuma, de fet. Bé, no sé si va sortir després un cop mort, però bé, figura així al llibre. Pompeu Fabra va concebre d'antuvi aquestes converses filològiques com una secció de periodicitat diària. I ha remarcat també abans en Jaume Guillemet, ho ha assenyalat, que era membre de l'agrupació de periodistes més avançada i catalanista, i per tant ell es considerava periodista. I és periodicitat diària perquè aquesta era la seva voluntat. Ho va explicar ell mateix, de manera tàcita, diguem-ne, en el darrer paràgraf del primer article de la sèrie on Pompeu Fabra fa referència concretament a aquestes notes diàries. També cal observar, de manera escaient, que en l'esmentada definició del que serien els seus escrits de la sèrie encetada, hi ha implícita una al·lusió al gènere periodístic que volia emprar, la nota. Fabra fou fidel a aquest propòsit inicial. Les seves peces són un exemple mestrívol d'un gènere periodístic molt breu, concís, clar, precís, entenedor, sense enfarfecs, redactat en un estil aparentment espontani, informal, per tant, d'enorme eficàcia persuasiva, i adobat amb uns discretíssims registres, diguem-ne, fins i tot un punt irònics i d'elegant efecte col·loquial. Les notes diàries de Fabra eren certament unes converses, com a resultat d'una hàbil i, diria, fins i tot molt afinada utilització quasi imperceptible dels ressorts retòrics argumentatius, per part del seu autor, naturalment, basats, a més, en el suport d'un plural de complicitat, i poso exemples d'algunes frases especulades, com «posat que no vulguem acontentar-nos amb», o quan diu també «quan tractem, doncs, de donar forma catalana a un llatinisme o a l'helenisme», però també, a més, amb el suport de citacions sovintejades de comentaris d'altri o de cartes de consulta o de resposta que li lliuraven o li trametien els mateixos lectors. Per tant, certament hi havia una interactivitat, concepte que després en el periodisme digital s'utilitza més. Bé, aquesta darrera remarca ens aporta, per tant, altrament, unes clarícies sobre l'abast de la recepció contemporània de les converses filològiques. Els actuals estudis de periodística valoren les dades de la correspondència espontània dels lectors que promou una secció o una rúbrica de diari, també passa ara sobretot amb els diaris digitals, com un dels símptomes més fiables per a mesurar el grau de recepció positiva del treball periodístic. Positiva en el sentit quantitatiu, naturalment. Tots els testimonis del seu moment, però també estudiosos fabrians posteriors i les històries de la premsa catalana, reblen tanmateix la impressió altament positiva respecte a l'àmplia i bona acollida general de les converses de Fabra. La secció del mestre fou una de les més llegides i de les de més èxit per la seva qualitat i la seva utilitat de les de la premsa de l'època. Va ser una de les més populars i famoses del seu temps. Així ho han explicat, ho he dit abans, tant contemporanis seus com estudiosos d'ara. En dic uns quants, Josep Pla, Josep Vicenç Foix, Domènec de Bellmunt, Rafael Tasis i Joan Torrent, el seu llibre, Joan Fuster, Joan Coromines, Antoni Maria Badia Margarit, Joan Argenter, Teresa Cabré, Albert Genés, Joan Martí, Jordi Mir, Joaquim Rafel, el mateix Joan Solà. On pot conjecturar, doncs, que en triar el mot converses per identificar genèricament el seu cicle de lliçons pràctiques recolzades en el suport
poderós del diari, Fabra manifestava implícitament el propòsit de mantenir un lligam directe, amical i amè amb els lectors. I va excel·lir en el desplegament d'aquest projecte, diguem-ne, perlocutiu. Assolia el seu objectiu de pedagogia social mitjançant la combinació regida de solucions pragmàtiques, em refereixo de relacions entre usuaris de la llengua, recolzades en un domini natural de les receptives, argumentatives, les més modernes, i sancionades positivament per uns resultats persuasius evidents. El setmanari en Patufet, que era el periòdic de més difusió a Catalunya fins al Nadal del 1938, dirigit particularment a la canalla, com sabeu, tot i que era llegit també per pares i per avis, havia adoptat des d'un primer moment les normes de l'Institut d'Estudis Catalans. Era, doncs, una formidable eina d'educació lingüística, un complement, el Patufet, en definitiva, al periodisme didàctic de Pompeu Fabra. De la mateixa manera, i en una altra escala de valors, que abans ja s'ha assenyalat, la plataforma periodística de l'Avenç havia estat el mitjà providencial que l'any 12 li va permetre educar els intel·lectuals, ho dic així, a la seva proposta regeneradora de la llengua. La fórmula de la conversa, emprada amb una finalitat, diguem, en aquest cas pedagògica, relliga amb unes acreditades tradicions literària i periodística tant a Catalunya com a les cultures foranes més properes. Les converses de Fabra, justament, s'acostaven més als registres del diàleg indirecte, tanmateix més natural, propis de l'admirable Escola Universal d'Articulisme Periodístic, des del to confidencial d'articulisme de Josep Addison, el de Samuel Pepys, a la cultura anglosaxona, fins a l'estil conversacional que propugnà César González Ruano a la cultura castellana, relligava més amb aquestes tradicions o amb aquestes corrents, primera tradició com és l'anglosaxona, després corrent que també amb altres cultures de la península ibèrica, que no pas amb els diàlegs, diguem-ne, artificiosos que algú ha pogut veure a gas de la tradició platònica o erasmiana que passa a Catalunya per Bernat Metge, per Lluís Vives, Vicent Blai García o ja al segle XIX el gran mestre de retòrica Josep Coll i Vehí. Fabra escrivia sovint els seus curtíssims articles per la publicitat en una de les taules de la biblioteca de l'Ateneu Barcelonès. S'havia adaptat al mètode de treball dels periodistes de la seva època, el d'escriure a qualsevol hora i en qualsevol lloc. Josep Pla va descriure com molts dies, durant la setmana, cap al tard, Fabra redactava el seu treball per al diari en una taula de l'Ateneu amb un, i cito textualment en Pla, torterol de fum fidel i mandrós darrere l'orella. En aquells moments es podia fumar a les biblioteques, bé, i també a les aules universitàries. Bé, Pompeu Fabra, com sabeu, fumava en pipa. En aquella hora darrere, doncs, de la vesprada, un cop enllestida una de les seves converses, Fabra acostumava a reunir-se amb els periodistes que feien tertúli a l'Ateneu, bo i esperant l'hora d'entrar en el diari. Aleshores, la majoria de periodistes treballaven de nit. Bé, les converses filològiques de Fabra, que és una obra, ja dic, eminentment periodística, eren, a més, una obra rellevant de periodisme modern, en el sentit que el seu autor s'havia imposat a assolir una bona acollida, una àmplia recepció popular i una alta eficàcia prolocutiva. En una entrevista de l'any 1920, reportada anys més tard per Josep Pla, en Homenots 1, l'obra completa de l'any 69, Fabra va explicar que allò que pretenia amb la seva col·laboració periòdica amb la publicitat era la d'ensenyar a escriure i a parlar el català correctament, cosa, entre cometes, sensiblement distinta, deia, ensenyar a escriure i parlar en correcció gramatical. I ara cito textualment aquesta citació reportada per Pla. La correcció gramatical, deia en Fabra, la correcció gramatical és una qüestió de l'ordre, de la higiene. L'altra és una qüestió del pensament. Les llengües tenen un esperit, un geni que en condiciona la morfologia i la sintaxi. Si podem tornar a la construcció correcta i autèntica, apareixerà l'esperit de la llengua. Bé, aquí acaba la citació. Bé, una bona prova d'aquests propòsits tan pragmàtics són els exemples positius als que va recórrer l'autor de les converses
sobretot les més primerenques. Solen ser textos extrets de la prosa informativa antiga, informatiu en sentit ampli. Per tant, petits fragments de les quatre grans cròniques, considerades avui per alguns de nosaltres com autèntics monuments del protoperiodisme en català, particularment les cròniques de Ramon Muntaner, de Jaume I i la de Pere III, paràgrafs de lletres i de documentació cancelleresques del rei Martí, de Pere III, i frases de les obres cabdals de la literatura medieval, Bernat Metge, Ramon Llull, del Tirant lo Blanc. En aquesta feina, diguem-ne, de rasclar en el camp del català antic, Fabra comptava amb un col·laborador expertíssim, excepcional, abans ja l'has esmentat, extremadament documentat, que eren Jaume Massó i Torrents. A ell devem, en definitiva, l'aportació erudita de la matèria primera que va facilitar entendre la revifada de la nostra llengua, sense que calgués resignar-nos a manlleus forans. La tasca combinada de Fabra i Massó i Torrents fou essencial en aquest sentit per a la germinació, en definitiva, d'un periodisme modern en català, escrit, a més, en un llenguatge genuí. En els textos dels reporters medievals, diem reporters en aquest sentit ampli, que Massó i Torrents facilitava a Fabra, trobem solucions pròpies, clares, àgils i precises per a resoldre problemes de semantització periodística moderna. Entenem per semantització la transformació de la realitat amb un codi nou que és el llenguatge. Una cosa molt difícil en periodisme informatiu. És el gran repte que tenen els periodistes informatius. Però quan es tractava de blasmar els errors o d'assenyalar exemples negatius de mal llenguatge, Pompeu Fabra anava a raure a la prosa informativa moderna, la dels diaris i publicacions populars. En una conversa del mes, conversa dic com a gènere, del mes d'agost del 1920, posem per cas, Fabra retreu que el famós Patufet, que repeteixo, era una mena de televisió o de whatsapps de la mainada de l'època, era una publicació mal escrita, tot i que respectava les normes de l'Institut d'Estudis Catalans. Però en d'altres articles del mateix any, 1920, Fabra criticava també mals usos de l'idioma en publicacions de tant prestigi com la revista El Decí d'Allà, considerada la millor revista catalana que hi ha hagut al segle XX i fins i tot a escala europea, però en canvi doncs, ell criticava alguns aspectes de la llengua que emprava i sobretot de la veu de Catalunya. Bé, la idea d'aquesta mena de conversa periodística fabriana, utilitzada com a instrument didàctic en matèria de llengua, fou represa més tard per la pràctica divulgadora catalana. Una obra publicada per Joan Coromines l'any 1971 porta per títol Lleures i converses. I palesa també aquesta influència fabriana, la valuosa tasca d'Albert Gené, desplegada sota la rúbrica El llenguatge, des del primer número del diari Avui del 23 d'abril del 76. Ultra la seva valor intrínseca, les converses filològiques de Pompeu Fabra presenten uns trets periodístics remarcables, com el fet de ser un dels cicles de més llarga durada, entenc jo, de l'articulisme català especialitzat, potser el més dens i constant en matèria de divulgació acadèmica i científica. Vist des d'aquesta perspectiva, el cicle fabrià a la publicitat és també, més enllà de la seva especialitat, una mostra reeixida de periodisme científic en llengua catalana, com ho són, en d'altres branques del coneixement, molts treballs de Joaquim Xirau, de Joan Carcells, de Ramon Torró i sobretot de Pau Vila, o més comparable amb Fabra pel seu domini de les tècniques de divulgació popular de coneixements científics. Cal remarcar, sí, acabo en seguida, presidenta, perdoneu, m'he allargat més el compte, no, però 5 minuts més, gràcies. Cal remarcar que Pompeu Fabra va iniciar aquesta extraordinària obra de divulgació periodística quan la intensa polèmica filològica sobre la renovació de la llengua per ell propugnada s'havia esvaït gairebé del tot. Va esperar que passés la tempesta de les discussions més o menys acadèmiques entre els seus partidaris i els seus detractors abans de desplegar les veles noves d'aquell modest vaixell dels seus articles que servirien per assenyalar un nou rumb en l'expansió de la cultura catalana. Molts dels periodistes contertulians seus a l'Ateneu aprengueren d'ell l'art de la conversació instructiva, de l'enriquiment col·loquial. Segons Pla,
Fabra practicava un fair play d'una manera permanent. Potser per aquesta raó, Foix el va descriure a les pistes del Pompeia com un personatge que tenia, entre cometes, tot l'aire noble estirat i eixut d'un campió britànic de tennis. Fabra practicava el tennis i la natació. Jugava al tennis amb la seva filla Carola, una esportista brillant que l'any 1928 va ser campiona de Catalunya. Quan triava temes de l'èxit per desplegar les seves converses per a la secció diària de la publicitat, Fabra anava a raure sovint a termes de la pràctica del tennis, del futbol o de l'automobilisme. Junt amb Carles Soldevila, el del llibre L'home ben educat i de les columnes també diàries dels fulls de dietari, el mestre Pompeu Fabra era una personalitat genuïna de la generació del noucentisme. Es va assenyalar això arrel de la quarta jornada quan Josefina Soler va dir que es havia fet il·lustració a Menorca a començaments del 19 i jo vaig comentar que aquí vam tenir que esperar fins a començaments del 20 per fer una il·lustració a la catalana amb el noucentisme. Bé, els tertúlies amb periodistes val a dir que ell escoltava amb molta atenció, omplia la pipa sense presses, contestava, va dir Pla, amb la seva naturalíssima magistral claredat, sense remarcar mai la seva posició, esperava el resultat sense forcejar, sense insistir, amb la natural curiositat, però d'una manera absolutament neutra, callava sovint, no parlava mai si no era convidat a fer-ho i evitava parlar de qüestions que no coneixia. És bo doncs, que l'exemple de Fabra, sobretot pels que ensenyen o ensenyat o hem ensenyat periodisme, ens guiï en una tasca com la seva, que ha de ser tenaç, discreta, amable, eficaç, pràctica, constructiva, viable i exigent. Moltes gràcies i perdoneu si m'he allargat. I acabarem tornant a la història. Doctor Enric Pujol ens parlarà de Pompeu Fabra i Ferran Soldevila, el combat per la llengua. Bé, bona tarda a totes i a tots. L'historiador i escriptor Ferran Soldevila, Barcelona 1894-1971, assumí plenament, ja pels vols del 1915, la normativa fabriana, tant en els seus escrits públics com privats. Naturalment, en aquesta assumpció plena, hi va tenir molt a veure el fet que ell fes part de les grans institucions culturals promotores de la normativització. Recordem que precisament el 1915 fou quan ell va entrar com a secretari redactor de l'Institut d'Estudis Catalans, als 21 anys, càrrec que ocupà en diferents tongades fins al 1922. Bona prova de la precocitat de la seva opció en són les seves mateixes cartes personals recentment publicades per l'Institut. I veiem com progressivament, però de manera accelerada, millora l'idioma que utilitza a l'hora d'escriure als seus corresponsals i amics. D'un model de llengua vacil·lant, però no pas exempta d'una gran vivor, que empra en les cartes als seus companys d'universitat, abans de mitjans de la primera dècada del segle, ràpidament passa el 1915 a un català que pren com a referent el normatiu, encara que hi hagi faltes d'ortografia. Ja el 1916, en una carta a la seva germana Mercè, no dubta a cridar-li l'atenció perquè fa moltes errades en les cartes que ella li adreça en català. Li diu que no usi les formes col·loquials ma, ta, sa, que vetlli per la puntuació dels seus escrits i que en català no existeix la CH castellana. Precisament l'any 16 fou quan el jove Soldevila abordà la feina d'escriure de cara a la publicació periòdica i ho va fer des d'una posició molt ambiciosa i compromesa, la de poeta. El domini d'una llengua recentment normativitzada i en procés de normalització social fou, doncs, el seu objectiu prioritari. Així, els primers escrits apareguts en una publicació no erudita i d'abast general foren els poemes apareguts a la revista que dirigia el també poeta Josep Maria López Picó. També del mateix 1916 és el seu primer llibre, el recull Poema de l'amor perdut. Públicament, doncs, Ferran Soldevila fou conegut primer com a poeta que no pas com a historiador. Poc temps després, en la mateixa publicació esmentada, a la revista, aparegueren també els primers articles periodístics de base històrica. La seva participació en aquella revista es perllongà fins al 1920, quan inicià la seva col·laboració regular al diari La Publicitat. Aleshores, encara redactat majoritàriament en castellà, però amb unes pàgines en català on ell escrivia. Una col·laboració, aquesta de La Publicitat, que es mantingué amb alguna interrupció fins a la desaparició del diari com a conseqüència del triomf franquista el 1939.
poeta, periodista, historiador, dramaturg, en tot cas escriptor, com a ell li agradava definir-se, i així ho feu constar fins i tot en el seu carnet d'identitat. És a dir, forjador d'una llengua. No ha de sorprendre, doncs, el seu compromís amb l'idioma propi, el material primer, bàsic, de la seva producció. I també el seu compromís amb les instàncies tendents a modernitzar-lo i a convertir-lo en una llengua indefinidament apta per a tots els usos. En definitiva, la seva implicació absoluta en el combat per la llengua pròpia. Un combat que en el seu temps, i encara ara, no va tenir res de simbòlic, sinó que fou una lluita cruenta contra els qui senzillament volien i volen anul·lar-lo i fer-lo desaparèixer, fins i tot amb l'ús de la força i la repressió brutal. En l'anàlisi del compromís de Soldevila amb la normativització lingüística i, per tant, amb la seva modernització, hi ha un altre factor bàsic que cal tenir en compte, la seva amistat personal amb Pompeu Fabra, que es mantingué de per vida. És possible que, almenys en un principi, hagués facilitat llur relació amical l'amistat que Fabra ja havia mantingut amb el pare de l'historiador, amb Carles Melcior Soldevila, una coneixença que provenia de l'època escolar. El mateix Fabra li ho recordà a Ferran Soldevila quan tots dos estaven a l'exili el 1939. I Soldevila ho anotà en els seus diaris. En Fabra em recorda que havia estat company de batxillerat amb el meu pare i que havia ballat amb la meva mare. El papà me n'havia parlat alguna vegada, però la mamà no crec que se'n recordi. O no, ho feia com que no. Una prova més d'aquesta relació amical entre Ferran i Fabra és el testimoni de la filla d'aquest darrer, Carlota Fabra, que parlant del seu pare, en una entrevista feta per Rosa Maria Pinyol, va declarar: però sobretot era amic d'en Ferran Soldevila. Era simpatiquíssim, més que en Carles. El meu pare estava enamorat d'en Ferran. Deia, és un home estupend. En Carles també escrivia molt bé, però en Ferran, pel seu aspecte, era agradable de veure. Aquest sí que el vaig conèixer bastant. La seva pròpia producció escrita és potser la millor prova de la seva fidelitat a l'obra de Fabra, a qui no dubtava tractar de mestre. Els seus textos de defensa explícita de la normativa fabriana i la figura del seu promotor constitueixen una veritable constant. Ja durant els anys 20, des de la publicitat i en plena dictadura de Primo de Rivera, escrivia articles com Preguntes a Pompeu Fabra, Cap a la reducció del sisme ortogràfic, Estudis filològics, La maduresa de l'idioma o L'idioma vivent. No ha de sorprendre, doncs, que el nom de Ferran Soldevila aparegui en les famoses converses filològiques de Fabra. En aquestes converses, el lingüista li diu «car amic» a Soldevila i respon les preguntes i propostes que li planteja, les quals, globalment, Fabra considera que són qüestions pròpies d'un estat ja molt avançat de la depuració de la llengua. Aquest posicionament profabrià, a finals dels anys 20, el va dur a un conflicte amb la Real Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, que aleshores era la principal institució d'alta cultura que legitimava els antinormistes. La seva monografia històrica sobre la reina Maria, que era l'esposa d'Alfons el Magnànim, premiada per la Fundació Patxot el 1922, es publicà el 1928, inclosa en altres estudis en un recull que es deia Sobiranes de Catalunya, sota la direcció de l'Acadèmia de Bones Lletres, i doncs es feu en un català prefabrià, alterant el text original que seguia les normes de l'Institut. Soldevila, que era ja de feia temps un puntal en la defensa de la normativització, va creure necessari explicar públicament el fet en un article aparegut a la publicitat l'any 28. Explicació deguda, es deia, on va aprofitar l'ocasió per demanar l'aplicació de les normes ortogràfiques fabrianes als treballs històrics, també. De fet, la normativa s'imposà de manera incontestable poc temps després, fins i tot en la mateixa Acadèmia de Bones Lletres que l'adoptà el 1931. Joan Fuster afirmà que en aquesta data, el 31, l'actitud antinormativa, no tan sols al Principat, sinó també al País Valencià i a les Illes, era minoritària i desprestigiada. En la consolidació d'aquest triomf hi va tenir molt a veure la institucionalització cultural i política de la Generalitat de Catalunya, en la qual Fabra i Soldevila hi van tenir un paper emblemàtic. Als anys 30, Soldevila participà activament en les iniciatives col·lectives encaminades a promoure la normativització i normalització lingüística, promoguda sobretot per entitats de la societat civil com Palestra o l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana. Naturalment, sense deixar d'intervenir en les pàgines de la publicitat amb articles com Un idioma de cultura, l'idioma escolar, la defensa de l'idioma o la catalanització lingüística. Durant tota la dècada dels 30, la relació entre Soldevila i Fabra fou assídua, ja que tots dos participaren en les principals institucions de cultura del moment, sobretot en la renovada Universitat de Barcelona, de la qual Soldevila en fou professor i Fabra
com ja hem dit, el president del Patronat Mixt Estat Generalitat des del 1933, i també en entitats com l'esmentada Palestra, que fava presidir als anys 30. Precisament durant el període bèl·lic fou creada per la Generalitat la Institució de les Lletres Catalanes, on també coincidirien tots dos. En aquesta etapa de guerra, Sol de Vila recollia en el seu dietari del període, l'1 de novembre del 38, la queixa de Fabra pel gran nombre de responsabilitats que ell havia hagut d'assumir en aquells moments tan difícils, cosa que anava en detriment de la realització de la seva obra. Si tingués menys anys, llavors en tenia 70, podria perdre'n ara uns quants i després reprendre la tasca. Però ja me'n resten pocs i haig d'aprofitar-los per completar la meva obra, deia en Fabra. El compromís que tots dos van tenir envers la Generalitat Republicana al llarg de l'etapa bèl·lica i revolucionària responia a la convicció que el triomf dels militars nacionalistes espanyols no tan sols comportaria el derrocament violent de l'entramat polític construït laboriosament pels catalanistes ja des de principis de segle, sinó que afectaria també totes les conquestes culturals i lingüístiques, ja que el que volien imposar aquests militars era un veritable genocidi identitari contra Catalunya. El resultat favorable a les forces franquistes feu que tots dos, amb les respectives famílies, marxessin cap a l'exili. N'hi van haver que no van entendre aquesta decisió d'exiliar-se. És el cas del seu mateix cunyat, Josep Pijoan, el mític secretari primer de l'Institut, emigrat a Amèrica a principis de segle. Sol de Vila anotà en el seu dietari que Pijoan li va preguntar a Fabra quan el va trobar a París el 1939: «Què hi fas aquí? Per què te n'has anat? Que et penses que t'haurien fet res a tu?» I la resposta d'en Fabra fou: «Em podrien haver fet el que han fet el teu germà, que va estar-se uns mesos empresonats», com explica Sol de Vila. I és el mateix Sol de Vila que en el seu dietari escriu: «És possible que li haguessin fet més», però en Pijoan no s'ho pensava. En realitat, la sentència del procés de responsabilitats polítiques contra Fabra el va condemnar el 1941 a una multa de 5.000 pessetes, inhabilitació absoluta perpètua i estranyament també perpètu del territori nacional espanyol. En aquesta nova etapa d'exili, la relació entre Sol de Vila i Fabra va ser també molt intensa, com testimonia l'abundant correspondència que van mantenir i com registren els dietaris que Sol de Vila va redactar en aquell període. Així, en aquestes anotacions de dietari, Sol de Vila escrivia impressions sobre la figura de Fabra, trets del seu caràcter, les opinions polítiques que el mestre tenia o la simpatia que va despertar entre els habitants de la Catalunya del Nord, que no paraven de donar-li mostres d'afecte i solidaritat. No li volien cobrar el tiquet de l'autobús, el convidaven a menjar, no van voler-li cobrar a la seva dona unes pantufles que va anar a comprar perquè van saber que era per ell, etc. Vegem-ne algunes mostres d'aquestes referències en els dietaris soldevilians del 1939. Diu Sol de Vila: «Es veu més vell Fabra, també ho és, però si no fos pel que va dir-nos dies enrere de l'estat del seu cor, creuria que torna a ser el de sempre. Segueix sent un gourmet, però ara l'han posat a règim, que es complau a transgredir de tant en tant». Una altra notació, aquesta més política: en Fabra es planyia de la lliçó del resultat de la guerra, per a molts, que es lamentava, millor dit, que per a molts no hauria servit de res. Posava el cas dels diputats del Parlament català que estaven a Montpellier. Passen les hores en un cafetó de suburbi i parlen de l'esdevenidor com si al cap d'un cert temps haguessin de tornar a Catalunya a reprendre la vida. Àdhuc la vida política, amb els mateixos partits, amb els mateixos antagonismes, com si no hagués passat res. En Fabra també es planyia de la desunió entre els partits. En aquests escrits soldevilians hi trobem informacions sobre el tema de les subvencions que feien possible la vida dels intel·lectuals en aquell exili. En Fabra ja gaudeix de la subvenció de la República. Li corresponia en categoria de director general, per dret propi, però els comunistes van dir que no podien assimilar els càrrecs. Ara, tot seguit, van decidir que en Fabra, essent qui era, tingués la subvenció. Tot, ve a dir en Fabra, perquè jo els hi degui un favor i digui: «Oh, com m'estimen els comunistes». En Riba, diuen Cambó, que deplora que en Fabra hagi de viure de subvencions d'aquests indesitjables, vol dir del govern de la República i l'influència dels comunistes. Però, comenta el mateix Riba, ell, en Cambó, no s'ofereix a subvencionar-lo. Un moment especialment feliç de la relació Fabra-Sol de Vila durant l'exili fou quan Fabra li comunicà a Sol de Vila, a mitjans del 41, la seva intenció de deixar Montpellier i anar-se'n a viure a Bomes de Benissa, on vivia l'historiador. Li he respost de seguida dient-li què hi ha per llogar. Tant de bo vingués.
Aquesta expectativa, però, no es complí. Sol de Vila, desencisat, el 4 del 6 del 41, anotà: dedueixo que de moment no el podran ajudar per les despeses del viatge. I és que la fascinació envers la figura de Fabra és una constant en els dietaris soldevilians. Així, tot comentant una carta que acabava de rebre del mestre, del 18 del 6 del 41, escriu: quina escriptura tan regular que té en Fabra, la seva equanimitat, la seva tranquil·litat hi resplendeixen. Però sobretot Fabra li era una font d'estímul per no abandonar mai ni la tasca ni l'esperança, com hem anat dient. Rebo la gramàtica d'en Fabra, m'estimula, cal persistir. Com diu Màrius Roques, que fou el que li va fer el pròleg: «Les catalans se sont remis au travail, un peu partout. Monsieur Pompeu Fabra est un de ces travailleurs inlassables et confiants que n'arreten ni la lourdeur de peine ni la charge des années». Per tant, dels que persisteix. En el conjunt de la producció de Sol de Vila, que es publicà durant el període d'exili, hi ha també una reivindicació inequívoca de la importància de la figura i l'obra de Fabra. Un article emblemàtic en aquest sentit fou el Diccionari Fabra, aparegut el desembre del 39 a la revista Catalunya de Buenos Aires, i diu que un dels escassos llibres que m'acompanyen en l'exili, malgrat el seu pes i el seu volum, és el Diccionari General de la Llengua Catalana de Pompeu Fabra. És així mateix avui una de les obres més recercades entre els catalans emigrats. I n'explica la raó: tenim la sensació de dur amb nosaltres no un inventari de l'idioma, sinó l'idioma mateix. Sol de Vila arriba a afirmar: encara que tots els exemplars que hi ha a Catalunya en fossin destruïts, encara que ho fossin els materials que han servit per formar-lo, mentre per l'ample món en restessin uns quants exemplars, encara que no en restessin o un, el llibre ressorgiria. Per finalment concloure: així, enfront de l'odi al nostre idioma, aixequem aquest llibre que és una obra d'amor. Sol de Vila retornà al 43, Fabra morir a l'exili el 48, als 80 anys, el dia de Nadal. La notícia de la seva mort a Prada de Conflent la va poder donar Sol de Vila en català al Bulletin of Spanish Studies del 1949. L'escrit és una barreja de la profunda admiració que sentia envers el finat amb la denúncia del silenci que sobre el fet feu gairebé tota la premsa de Barcelona. Explica que no es va poder fer cap acte públic a la capital de Catalunya. Només en la cripta d'un temple es feia una missa clandestina atapeïda de gent i es feren trobades en cases particulars de devots de l'obra del mestre. Una situació que contrastava amb la cerimònia que es feu a Prada amb centenars de catalans, autoritats polítiques i la música de Pau Casals que interpretà a l'orga, els segadors i el cant dels ocells. Sol de Mira hi remarcava: i en terra catalana va morir, malgrat l'exili, i en terra catalana reposa. La fidelitat a la memòria de Fabra continua al llarg de la resta de la vida de Sol de Vila. Sabem que fou un dels primers, Sol de Vila, dels primers intel·lectuals de l'interior que anà a visitar la tomba de Pompeu Fabra gràcies a una carta de Julià Gual i Masoller, resident a Prada, pare de Ramon Gual de la Universitat Catalana d'Estiu, en la qual evoca aquell dia. Diu Gual: recordaré sempre amb emoció una tarda de primavera que Ferran Sol de Vila em va venir a cercar a casa per acompanyar-lo davant de la tomba on reposa a Prada la despulla mortal de Pompeu Fabra. Era el primer intel·lectual català resident al Principat que feia la visita. Vàrem passar uns minuts silenciosament en aquell lloc. Gairebé no ens vàrem dir res, no calia tampoc. En aquest pelegrinatge sentimental hi havia no solament el testimonatge de fervor a l'obra del nostre gran gramàtic, sinó tot el ferment espiritual que mena la fe, la nostra fe insubornable en la perennitat del nostre patrimoni col·lectiu. El 1963, Sol de Vila tingué un paper molt destacat en la commemoració del cinquantenari de la publicació de les normes ortogràfiques. A Igualada feu la conferència Transcendència de les normes en la vida general del país, però on tingué un paper més destacat fou en el solemne acte celebrat a l'Ajuntament de Perpinyà, on fou l'encarregat de parlar en nom dels organitzadors. En el seu discurs qualificà Fabra de símbol vivent del nostre idioma i justificà les seves paraules d'aquesta manera. I dic símbol vivent perquè Pompeu Fabra segueix actuant damunt la vida cultural i literària del nostre poble. Cada vegada que consultem el seu diccionari o alguna de les seves gramàtiques catalanes, i quantes vegades no seran consultades al cap del dia, el mestre reviu entre nosaltres amb el seu mestratge i el seu alliçonament. Si Verdaguer, com vaig escriure un dia, havia estat el poeta que amb la intuïció i la força del seu geni havia d'elevar la nostra llengua a la categoria de llengua literària, Pompeu Fabra va ser l'estudiós que, amb la seva tasca d'estructuració del nostre idioma, va elevar-lo a la categoria de llengua de civilitat i de cultura.
I Soldevila va cloure el seu Parlament amb aquestes paraules: Fabra reposa a Prada. Demà anirem a visitar-lo i podrem dir-li: heu-nos aquí, mestre, hem vingut a honorar la vostra memòria i som de totes les terres catalanes, del Principat i del Rosselló, de València i de les Illes, de la llunyana Alguer, de la Catalunya total, que no us ha oblidat, que resta fidel a la vostra obra i al vostre exemple, que no vol morir i que no morirà. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies a tots quatre per les seves aportacions a aquest context de Pompeu Fabra que ens han centrat i molt bé aquesta primera sessió. Amb això acabem i el simposi continuarà demà a partir de les 9 del matí. Moltes gràcies. Felicitats, moltes gràcies i molt interessant.